Parlarem també l'apartat concretament del llegat de Badia a la lingüística. Va fer molta feina Badia i, per tant, hem dividit en dues parts, la primera que ja hem seguit, i ara en queda una segona que s'ocuparà de sociolingüística, història de la llengua i gramàtica històrica, dialectologia i onomàstica, i intervindran Joaquim Torres Pla, Joan Anton Rebella, Marc Massanell i Albert Turull per cadascun d'aquests apartats. Comencem, doncs, amb la intervenció del senyor Joaquim Torres Pla. Ell és sociolingüista, va ser un dels fundadors del grup català de sociolingüística, del qual formava part, i va ser-ne també cofundador el doctor Badia. Al llarg del període 2007-2013 va ser-ne president, Joaquim Torres, i durant el seu mandat aquest grup va esdevenir societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans amb el nom de Societat Catalana de Sociolingüística. Torres Pla és membre del Consell Consultiu de la xarxa CRUSCAT, que saben que és l'organisme que s'ocupa de la recerca sociolingüística a l'Institut, i forma part també del comitè editorial de la revista Treballs de Sociolingüística. S'ha ocupat molt del camp de la demolingüística, ha analitzat, entre altres, la transmissió lingüística intergeneracional, els canvis dels usos lingüístics durant la vida de les persones, l'evolució sociolingüística del conjunt de l'àrea de llengua catalana i la situació sociolingüística de Catalunya com d'Andorra, que és un territori que diria que és dels pocs que coneix la realitat sociolingüística com a investigador i, per tant, molt a fons. Ha fet aportacions com la coordinació de l'obra Estadística sobre els usos lingüístics a Catalunya 2003, Llengua i societat a Catalunya en els inicis del segle XX, i alguns articles com la situació demolingüística als territoris de llengua catalana, el català al món i a Andorra, o bé la transmissió lingüística intergeneracional. Senyor Joaquim Torres Pla, té la paraula. Moltes gràcies, Joan Martí. Bé, doncs, tal com dèiem, jo parlaré de l'Antoni Maria Badia i la sociolingüística. L'Antoni Maria Badia, a més de la seva activitat en diverses branques de la lingüística, tal com s'ha explicat i s'explicarà aquest simposi, va fer una aportació important en el camp de la sociolingüística. El motiu pel qual el doctor Badia, un lingüista eminent amb una profunda vocació científica, acadèmica i pedagògica en el seu camp, es va interessar per la sociolingüística, una disciplina que s'inclou en l'àmbit de les ciències socials, és la voluntat de servei a la llengua i cultura catalanes. Per contextualitzar aquesta decisió, cal tenir en compte que l'Antoni Maria Badia havia cursat els estudis secundaris a l'Escola Blanquerna, dirigida per Alexandre Galí, a l'època de la Generalitat Republicana, en una etapa de grans avenços en la recuperació de l'ús social de la llengua catalana. Per tant, va viure en primera persona tant aquell període de progressos com la gran ensulciada del 1939, que va comportar un retrocés total de la presència social del català i un llarg període d'animadversió contra aquesta llengua per part dels poders constituïts. Aquest fet va comportar un impacte emocional notable en la vida del jove estudiant, com en la de la majoria de catalans de la seva època. I des de llavors va sentir-se impel·lit a estudiar la situació. Una de les formes d'acció en favor del català que va practicar va ser la d'interessar-se per la situació social de la llengua, a fer saber com evolucionava en aquell ambient enrarit i què es podia fer per millorar-la. Bàsicament, per això es va interessar en l'estudi de la sociolingüística. Va ser, així, una forma de contribuir a la ingent i difícil tasca col·lectiva de recuperació del català. I el doctor Badia hi va practicar les seves reconegudes qualitats com a investigador, pensador i organitzador. En Francesc Vallverdú, que en diverses ocasions es va ocupar de l'obra de l'Antoni Maria Badia,
el va qualificar en una ocasió de sociolingüista ocasional, perquè es va interessar en la disciplina més pel seu interès en la recuperació del català que per una motivació estrictament científica. Però anys més tard d'haver fet aquesta qualificació, en Vallverdú la va matisar, ja que va adonar-se que la sociolingüística catalana era sobretot practicada per persones preocupades pel present i el futur del català i, per tant, la militància de Badia en aquest camp no constituïa realment una excepció. El doctor Badia va començar a contribuir a l'estudi dels temes sociolingüístics ja al principi de la seva carrera, quan encara no s'havia desenvolupat aquesta disciplina entre nosaltres. Tenim constància del seu interès pels aspectes sociològics del fet lingüístic poc temps després d'haver aconseguit la càtedra de llengua espanyola de la Universitat de Barcelona el 1948. Més tard, en la fase inicial de la instauració de la sociolingüística en la nostra àrea i també posteriorment, hi va fer aportacions notables. Pel que fa a la seva aportació primerenca a la reflexió sobre els aspectes sociològics del fet lingüístic, la referència més antiga de què tinc coneixença és una conferència que va donar l'any 1951 a Zuric sobre la situació en què es trobaven el basc i el català. Fou publicada anònimament per una revista suïssa, perquè, cal recordar-ho, en aquella era una de les èpoques més dures de la dictadura i aquests temes eren molt mal vistos pel règim. Es pot esmentar també la seva col·laboració l'any 1952 en una enquesta internacional sobre el llenguatge de la dona organitzada per la Universitat de Lovaina. Encara als anys 50, concretament l'any 1955, en el seu discurs d'entrada a la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, es va ocupar del que ell va anomenar la fisiognòmica comparada entre el català i el castellà, és a dir, les relacions lingüístiques entre aquestes dues llengües. Una mica més tard, a principis dels 60, es poden citar tres conferències seves en aquest camp, una sobre el bilingüisme català-castellà donada el 1961 al Museu del Teatre de Barcelona i dues més que va impartir als Estats Units amb els següents títols: Tres problemes del català d'avui, el 1961 a Chicago, i Notes sobre el castellà parlat pels catalans, el 1962 a Massachusetts. Així és com, ja als anys 50 i 60, abans de l'aparició de la disciplina sociolingüística entre nosaltres, l'Antoni Maria Badia es va ocupar de la relació entre llengua i la societat amb intervencions en diferents països. Ara parlaré de les principals contribucions de l'Antoni Maria Badia a la sociolingüística. Se'n poden diferenciar bàsicament tres aspectes. Un és l'enquesta sobre la llengua dels barcelonins. El segon serien les reflexions teòriques més notables que va fer l'Antoni Maria. I el tercer són les aportacions pràctiques o organitzatives en el funcionament de la sociolingüística. Seguidament m'ocuparé de cadascun d'aquests elements. Pel que fa a l'enquesta sobre la llengua dels barcelonins, a mitjans dels anys 60, l'Antoni Maria Badia, en el marc de la seva preocupació per la llengua catalana, va sentir la necessitat de buscar informació sobre la situació social del català a Catalunya, informació llavors desconeguda. Amb aquesta finalitat, el 1964 va organitzar una enquesta a la ciutat de Barcelona. La feina que li va donar aquesta iniciativa va ser considerable i, segons va dir ell mateix, la tasca s'anava fent més gran a mesura que anava avançant. El resultat en fou un voluminós volum titulat La llengua dels barcelonins, resultats d'una enquesta sociològico-lingüística, que va sortir publicat el 1969, on explica àmpliament el procés de recollida i de càlcul de dades efectuats, així com els resultats aconseguits. L'aspecte metodològic de l'enquesta va ser objecte de controvèrsia i el mateix autor, amb una actitud autocrítica que l'honora i que va facilitar el camí per millorar la metodologia en el futur, reconeix que pot tenir mancances en aquest sentit. Malgrat això, l'enquesta va ser una fita important en diversos aspectes. En primer lloc, la iniciativa va respondre al fet que en aquell moment hi havia una àmplia demanda social de coneixement sobre la situació del català, ja que es desconeixia com havia canviat l'ús social de la llengua després del canvi de règim de 1939 i de l'arribada d'una important immigració castellano-andalusa. Una immigració arribada, recordem-ho, en una Catalunya sense cap reconeixement institucional del català, sense cap tipus d'autogovern
i sotmesa a uns poders públics clarament hostils amb un control ferri de la informació que circulava. Tal com va explicar el doctor Badia, la necessitat de fer l'enquesta se li va fer imperativa perquè en aquell moment va assumir una necessitat col·lectiva. Cal tenir en compte també que l'enquesta es va produir en una època en què aquesta tasca constituïa una feina tècnicament molt difícil per diverses raons. D'una banda, els mètodes per efectuar enquestes eren menys divulgats que no ho van ser més tard i molt poc coneguts entre nosaltres. D'altra banda, s'estava molt lluny de tenir els mitjans informàtics, així com les tecnologies de la informació, de què vàrem disposar unes dècades després i que ens permeten treballar amb dades de forma molt més còmoda i àmplia. Només cal recordar que en aquell moment, per fer els càlculs de l'anàlisi dels resultats, calia emprar les fitxes foradades, que representaven un nivell d'informatització extremadament més limitat que el que vam tenir després. Així, l'Antoni Maria Badia va portar a terme una feina que comportava grans dificultats. Des d'un altre punt de vista, en la Catalunya dels anys 60, l'enquesta va representar un factor apreciable de conscienciació sobre la situació del català que, a causa del marc dictatorial en què ens trobàvem, era un tema sobre el qual era difícil debatre públicament. La informació pública sobre la qüestió que va generar l'enquesta i el contacte amb nombrosos ciutadans que va comportar va constituir una difusió social de la qüestió. D'altra banda, des del punt de vista sociolingüístic, aquesta enquesta va representar la primera gran recerca d'aquest tipus a Catalunya, ja que s'hi plantejaven a la vegada algun dels grans temes de la disciplina i la busca dels mètodes necessaris per tractar-los. Pel que fa als temes claus de la sociolingüística, l'enquesta va ocupar-se del coneixement del català, de la llengua principal dels individus, de la relació entre llengua i origen, dels usos familiars i de l'impacte lingüístic de la immigració, entre d'altres. En relació a la metodologia de la recollida i tractament de dades sociolingüístiques, cal dir que l'esforç que va fer l'Antoni Maria Badia i la gran quantitat de persones que el van ajudar de diverses maneres va ser extremadament útil de cara al futur, ja que va comportar una fructífera reflexió sobre com calia procedir per fer un treball d'aquesta envergadura. Així, va ser fructífera la seva reflexió sobre el contingut del qüestionari, per exemple, en la manera de trobar una pregunta que indiqués la llengua principal de la persona, que ell va considerar que seria la relativa a la llengua habitual i que va buscar la manera de determinar de forma indirecta, i també va ser fructífera de cara al futur la seva relació de preguntes que cal incloure en una enquesta sociolingüística. Així, l'enquesta del doctor Badia sobre els barcelonins, a més de representar en el seu moment un esforç per respondre a una inquietud col·lectiva i comportar una conscienciació sobre la situació de la llengua, va constituir un desbrossament del camí que havia de facilitar l'explosió futura d'enquestes sociolingüístiques catalanes que ha fet del nostre àmbit lingüístic un dels més àmpliament i sòlidament analitzats del món des d'aquest punt de vista. Va facilitar així el camí per tot el desplegament de la sociolingüística catalana que va venir anys després. Un balanç certament considerable. A banda de l'enquesta dels barcelonins, com he dit abans, l'Antoni Maria Badia, al llarg de diverses dècades, va portar a terme nombroses reflexions publicades sobre els temes de què s'ocupa la sociolingüística que van ser productives en l'avenç de la disciplina. Seguidament, em presentaré algunes de les més notables. Un dels temes que va tractar va ser sobre la pròpia sociolingüística catalana. A la primera aparició pública internacional del grup català de sociolingüística, que va tenir lloc en el Congrés Mundial de Sociologia de Toronto del 1974, l'Antoni Maria Badia hi va contribuir amb dos articles. D'ells, titulat Entorn de la sociolingüística catalana, precedents, dificultats, contingut, objectius, constitueix una reflexió extensa sobre la nova disciplina sociolingüística de la qual explica els motius de la seva existència i les seves principals característiques. I parla també de la reacció dels filòlegs de Vendella i de la gran utilitat d'aquesta disciplina en l'àmbit territorial de la llengua catalana, per les especials circumstàncies en què es troba aquesta llengua. Així, en el moment zero de l'aparició de la disciplina entre nosaltres, el doctor Badia ens va oferir una reflexió fins a cert punt fundacional de la sociolingüística catalana. Un altre dels temes que va tractar era el conflicte lingüístic.
L'Antoni Maria Badia es va ocupar en diferents ocasions de diversos aspectes d'aquesta qüestió. Així, en una comunicació efectuada el 1974, analitza els principals motius que expliquen l'existència de les llengües minoritzades. Troba que, en la majoria dels casos, el principal motiu és la dominació que efectuen sobre els pobles corresponents uns altres grups lingüístico-nacionals que controlen els aparells d'estat. En d'altres ocasions, explica el que en Sergio Salvi va denominar lingue tagliate, que l'Antoni Maria Badia va traduir per llengües escapçades. Es tracta de llengües que han estat sotmeses a reduir part de les seves funcions naturals sota la dominació d'una altra llengua amb més poder. Un altre dels temes que va tractar repetidament va ser els condicionaments del català durant la segona meitat del segle XX. En diferents moments històrics, que van bàsicament des dels anys 60 fins als anys 80, l'Antoni Maria Badia va reflexionar amb deteniment sobre els principals problemes en què es trobava la llengua catalana i va presentar les característiques de possibles camins de solució específics concebibles en cada etapa. Així, el 1961, en la conferència ja esmentada efectuada a Chicago, parlava de tres problemes que amenaçaven la llengua catalana i que, dits en les seves paraules, eren: 1. La insuficiència dels mitjans d'ensenyament i de difusió. 2. La immigració en massa de gens no catalanes. I 3. La distància entre llengua literària i llengua col·loquial. En aquella ocasió, no podia esmentar clarament la repressió del règim, però, de fet, tots tres problemes derivaven de la prohibició de l'ús institucional de la llengua. Per millorar la situació, en aquell moment només esmentava qüestions relatives al voluntarisme individual, ja que qualsevol actuació d'alguna institució de govern en favor del català hagués estat impensable. Uns anys després, el 1973, just abans de la fi del franquisme, en l'article Condicionaments del català dels nostres dies, considerava que continuaven vigents els tres problemes esmentats, però en tenia una visió diferent. Pensava que tots tres podien tenir solució. La intuïció, llavors existent, de que s'acostava la fi del règim, li feia pensar que era possible l'accés proper a algun tipus d'autonomia de Catalunya, que permetés que el català entrés a l'escola i als grans mitjans de comunicació. Més endavant, una vegada ja acabada la dictadura i assolida l'autonomia, per tant, sense les limitacions expressives que comportava el franquisme, en una aportació a la Tercera Universitat d'Estiu d'Andorra del 1984, va presentar els que en aquell moment considerava que eren els tres factors que havien complicat l'existència del català durant el segle XX. 1. La repressió contra la llengua a partir de 1939. 2. La immigració. I 3. La cultura de masses apareguda a la segona meitat del segle XX, que inclou els mitjans de comunicació audiovisuals amb la seva gran capacitat d'influència sobre la població. Factors que, deia ell llavors, no es poden superar del tot sense tenir estructures d'estat. Va passar, per tant, de considerar que l'autonomia podia ser la solució, a pensar, havent vist el funcionament inicial d'aquesta autonomia, que calia anar més enllà, calien estructures d'estat. Davant de la polèmica que va comportar aquest posicionament, l'Antoni Maria Badia va clarificar que ell creia que, tot i que sense estructures d'estat consolidar la llengua és difícil, el poble català pot aconseguir mantenir-la amb la seva actitud conscienciada i resistent, sense deixar, per això, de treballar per obtenir-les. Un altre dels temes que va tractar és el concepte de normalització lingüística. Aquest concepte, que va aparèixer entre nosaltres a partir dels anys 70, es referia bàsicament a la voluntat de recuperar per al català les funcions socials que li mancaven en aquell moment. El doctor Badia es va ocupar de la qüestió en diverses ocasions. En una conferència efectuada a París el 1984, va definir la seva visió de la normalització lingüística i en va explicar la història. En les seves paraules, normalització lingüística vol dir, doncs, el procés pel qual una llengua determinada va estenent els seus usos a la societat, convertint-los quantitativament i qualitativa en iguals als de qualsevol altra llengua considerada normal d'entrada. Pel que fa a la història de la normalització del català, em va explicar les diferents fases que ell hi veia. La primera fase és la de la Renaixença,
un avenç no planificat i socialment espontani i entusiasta que fa avançar el català en molts àmbits socials i cultes després de l'època sense ús públic ni literari dels segles del segle XVIII i el gran part del segle XIX. La segona fase, durant el primer terç del segle XX, és de reflexió i científica amb grans avenços de la normativització. Aquesta etapa culmina amb l'època de la Generalitat Republicana, que comporta grans progressos en l'ús públic de la llengua, en bona part promoguts per l'administració, però sense una planificació prèvia pròpiament dita. Finalment, després del gran retrocés que va imposar el franquisme, a partir de la recuperació de l'autonomia el 1980, s'assoleix un període en què es posa en marxa una planificació pública de la normalització social del català, que ell exemplifica en la preparació i aprovació de la Llei de Normalització Lingüística aprovada pel Parlament de Catalunya el 1983. Cal tenir en compte que això ho escrivia el 1984. Un altre tema que va tractar era el de la diglòssia. El concepte de diglòssia, plantejat inicialment per Ferguson el 1959, va tenir èxit entre nosaltres, al principi de la implantació de la sociolingüística en el nostre àmbit. L'Antoni Maria Badia en fou un dels introductors i també un dels que va matisar que la concepció inicial. Des d'un punt de vista històric, el doctor Badia considerava que a Catalunya hi havia hagut diglòssia durant els segles XVIII i XIX, després de l'eliminació de les institucions d'autogovern amb la Guerra de Successió. Ja que la població parlava el català de manera generalitzada en la vida quotidiana, però s'emprava el castellà en tot el que fos oficial o públic. També pensava que aquesta diglòssia es va anar diluint durant el primer terç del segle XX, arrel de la recuperació progressiva de l'ús públic del català durant aquest període, però havia tornat a ser vigent després del 1939 per la imposició exclusiva del castellà en tots els àmbits públics i escrits. Això havia donat lloc a un problema que el doctor Badia va considerar greu durant un temps, que era que la gran majoria dels catalanoparlants no coneixien el català escrit. Eren catalanòfons, però no catalanògrafs. Tanmateix, després de la recuperació de l'autonomia, el 1986, ja considerava que amb el nou avenç de la normalització que s'albirava, la diglòssia tornaria a retrocedir. Un altre tema que va tractar el doctor Badia és el de la sociolingüística aplicada a la dialectologia. En diferents articles, per exemple, en un del 1976, a la revista espanyola de lingüística, i un altre del 1986, l'Antoni Maria Badia aplica conceptes de la sociolingüística a la dialectologia, la qual cosa li ajuda a trobar els motius dels canvis que s'han anat produint en el sistema dialectal del català i altres llengües. Així, explica com, en les llengües romàniques, la fi de l'imperi romà va comportar que el llatí parlat es convertís inicialment en nombroses parles d'àmbit territorial molt reduït. Posteriorment, aquestes variants es van anar unificant en àmbits territorials més amplis, unificació que s'explica sobretot examinant en quines localitats s'anaven constituint els diferents centres de poder, militar, religiós, cultural, etc. Finalment, a la segona meitat del segle XX, amb l'evolució de la cultura de masses, és el barceloní el que s'imposa sobre les altres variants dialectals de la llengua. El doctor Badia constata, per tant, que l'evolució dialectal s'explica en gran part per les relacions entre els parlars i el poder, un tema específicament sociolingüístic. Bé, passem ara, doncs, a parlar de les principals aportacions pràctiques o organitzatives que va fer l'Antoni Maria Badia a la sociolingüística, que són bàsicament dues. Una va ser la participació decisiva a la creació i desenvolupament del grup català de sociolingüística i la subsegüent aparició de treballs de sociolingüística catalana, la més antiga i consolidada de les publicacions que s'ocupen d'aquest tema. El doctor Badia va ser fundador i impulsor decisiu del grup en diversos aspectes. En primer lloc, en l'aspecte del prestigi de la naixent entitat, ja que l'Antoni Maria Badia era una persona rellevant en la cultura i la ciència catalanes, amb un ampli reconeixement a nivell intern i internacional. En segon lloc, en l'aspecte teòric, perquè abans de la creació de l'entitat ja havia tractat en diverses ocasions temes sociolingüístics catalans en diferents indrets, tal com s'ha esmentat.
també perquè va reflexionar sobre el què i el com de l'entitat des del seu naixement. Per exemple, en un article publicat el 1979 a Treball de Sociolingüística Catalana, en el qual explica en detall, fent-hi reflexions pròpies, una de les primeres manifestacions de la naixent entitat a nivell acadèmic internacional. Es tracta del Seminari Internacional de Sociolingüística que va tenir lloc a la Universitat de Perpinyà el 1977, en el qual la presentació del grup va produir un impacte positiu entre els experts d'arreu. Segons explica l'Antoni Maria Maria, l'entitat naixent hi va aparèixer com una societat científica d'un nou estil, menys lligada a l'statu quo que les altres existents fins llavors, ja que es trobava estretament lligada a un moviment popular reivindicatiu. Un altre aspecte en el qual la intervenció de l'Antoni Maria Badia va ser decisiu en la creació del grup fou en el material i logístic, ja que les primeres reunions de l'entitat, encara en època dictatorial, es feien al seu domicili del carrer Portaferrissa de Barcelona. La segona aportació pràctica principal de l'Antoni Maria Badia a la sociolingüística és la inclusió de la disciplina com a ensenyança regular dels plans d'estudis de la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona. Es tracta, evidentment, d'un avenç decisiu en la consideració acadèmica de la sociolingüística a la nostra àmbit. Així doncs, l'eminent lingüista Antoni Maria Badia es va ocupar de sociolingüística per voluntat de servei, per l'impacte que li va produir el gran retrocés del català al 1939 i per l'interès en treballar per la difícil represa. Es va interessar pels aspectes socials de la llengua catalana abans de l'aparició de la sociolingüística en el nostre àmbit, va portar a terme la primera gran enquesta sobre el tema a Catalunya i, una vegada instaurada aquí la disciplina, va fer-hi aportacions notables. També va contribuir de manera pràctica a la sociolingüística com a fundador i impulsor del grup català de sociolingüística i com a instaurador de l'ensenyança regular de la disciplina de la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona. La sociolingüística va ser, doncs, una de les diferents disciplines i especialitats que va cultivar i impulsar de manera brillant i efectiva el doctor Badia. Dono jo pas al següent conferenciant. Mentrestant, ell sortirà i tornarà a entrar per veure si se li activa el so. Ara donem la paraula, el que no podré fer és ara una gran presentació, però ja ho farà ell en tot cas a posteriori. Donarem la paraula a Joan Anton Rebella per parlar de història de la llengua i gramàtica històrica. Joan Anton Rebella, com sabem, és un especialista, un gran especialista en onomàstica. És el cap de l'Oficina d'Onomàstica de la Secció Filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Ha participat en tots els projectes, com el Nomenclàtor Lingüístic de Catalunya, que s'han fet des de les oficines, i per nosaltres, per la Secció Filològica, és una peça clau del treball tècnic de la nostra entitat. Si et sembla, Joan Anton, entra ja en la teva intervenció i després, en tot cas, ja farem el complement, de la presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Teresa. El dia que la presidenta de la secció filològica, Teresa Cabré, em va comentar que en la jornada de commemoració del centenari d'Antoni Maria Badia i Margarit hi hauria un apartat dedicat a la seva tasca en el camp de la història de la llengua i de la gramàtica històrica, vaig manifestar-li, no sé si de manera excessivament expressiva, que considerava que, més enllà que fos un fet lògic i coherent en el conjunt de l'obra de Badia, era una iniciativa molt necessària i oportuna. Una opinió que avui continua sent el punt de partida d'aquesta intervenció. Malgrat que Badia va dedicar una part significativa dels seus estudis en aquestes disciplines, en què ens ha deixat com a patrimoni una obra àmplia i amb aportacions molt rellevants, creiem que en els darrers anys el seu llegat no ha tingut tota la repercussió que mereix. En aquest sentit, hem pogut comprovar que molts dels treballs i les tesis doctorals sobre lingüística històrica catalana més recents no s'hi tenen prou en compte els seus estudis, com si no hi hagués una connexió, un coneixement adequat de la seva obra o que aquesta no hagués tingut la transmissió pertinent a les nostres universitats, com en el cas, per exemple, de la seva gramàtica històrica catalana. Segurament resultaria difícil de determinar amb precisió
el perquè d'aquesta situació de desconeixement o de poca repercussió d'alguns dels seus treballs en aquestes disciplines. Tanmateix, creiem que més que per motius interns o de vigència d'aquests estudis, és possible que l'àmplia tasca que Badia ha portat a terme en altres camps hagi acabat eclipsant la seva aportació de caràcter històric. I és que, com es pot constatar en aquesta mateixa commemoració, l'amplitud temàtica o la pluridisciplinarietat dels seus estudis i la gran extensió de la seva obra pot fer que sovint avui es relacioni Badia fonamentalment amb altres camps de la lingüística i que no es tinguin prou en compte les aportacions a la història de la llengua i la gramàtica històrica catalanes fins al punt que no es tingui present la recerca i les publicacions que va dedicar a camps concrets com el dels primers textos. I encara resulta més estranya aquesta situació perquè la seva obra, malgrat el seu gran abast, no ha quedat amagada o dispersa en articles apareguts a publicacions diverses i sovint difícils de recuperar, sinó que, contràriament, compta, a més de publicacions on s'agrupen diversos treballs, amb una magnífica edició de la Universitat de València de l'any 2004 titulada Moments clau de la història de la llengua catalana. Un volum que, com ja n'indicava el curador, Antoni Ferrando, i citem les seves paraules, volia recollir les seues contribucions més significatives a la història de la llengua des dels orígens fins a l'actualitat. Un llibre que pogués ser presentat com un canemàs d'una història de la llengua catalana que el doctor Badia hauria pogut redactar. Precisament, el conjunt d'aquestes obres miscel·làniques, més la seva gramàtica històrica i els seus llibres sobre la formació de la llengua catalana de 1981 i sobre les regles d'escrivar vocables de 1999, ens ofereixen una visió pràcticament completa dels seus treballs sobre lingüística històrica catalana, malgrat que no contenen tots els seus estudis, que són realment molt nombrosos. Des del punt de vista cronològic i temàtic, Badia centra la seva tasca investigadora en uns períodes i en uns aspectes força concrets: la formació de la llengua i la distribució dialectal, els primers textos, la llengua literària medieval, l'humanisme i la construcció d'una llengua moderna de cultura. Encara que, com indicava el títol del volum de la Universitat de València, moments clau podrien semblar aspectes puntuals, és a dir, aïllats, en realitat hi ha unes línies mestres, una temàtica molt connectada. Podríem dir, doncs, que hi ha unes constants, perquè els seus estudis segueixen bàsicament dos eixos clarament marcats i diferenciats. El primer, la formació de la llengua i la constitució dels dos grans blocs dialectals. I el segon, la codificació de la llengua catalana en uns moments històrics significatius. El primer gran eix d'estudi que de Badia és evident en el seu llibre sobre la formació de la llengua catalana de 1981, però resulta més difícil de delimitar en alguns dels seus altres treballs perquè, malgrat que poden estar dedicats a aspectes diferents, com el català arcaic de l'Alt Urgell, també es refereix de manera significativa als motius pels quals el català presenta dues àrees dialectals diferenciades. D'aquesta manera, diversos estudis que no tractarien directament o exclusivament sobre la formació de la llengua i la partició dialectal sí que contenen parts dedicades en aquest aspecte. I Badia sovint hi torna a fer referència a l'acció del substrat i a les característiques de la romanització a Catalunya. El segon aspecte és més senzill de delimitar, ja que Badia tracta sobre la recerca o l'establiment de models de llengua en diversos períodes. Quan el català accedeix a l'escriptura, durant la plenitud medieval, és a dir, quan la llengua va ocupant tots els registres cultes, al final de l'edat mitjana, quan la resta de llengües redacten les primeres gramàtiques, i sobretot al començament del segle XX amb la tasca normativitzadora. I encara que aquests són els períodes més estudiats, es pot comprovar que els pocs treballs històrics de Badia entre l'humanisme i la codificació moderna de la llengua catalana al començament del segle XX
també estan dedicats a les propostes per establir un model de llengua escrita oculta, com és el cas dels dos treballs dedicats a autors del segle XVIII, a la gramàtica de Josep Ullastre i a les instruccions per a l'ensenyança de Minyons de Baldiri Reixac. Els primers treballs de Badia palesen la seva formació romanística i l'orientació històrica que, com veiem, no deixarà de ser present a la seva obra i en la seva tasca investigadora. En primer lloc, la seva tesi doctoral sobre los complementos pronominal o adverbiales derivados de Ibi i Inde en la península ibèrica, llegida el 1945 i publicada el 1947. Un treball dedicat a un aspecte teòricament general, hispànic, però que en aquell moment li permetia l'estudi de les formes catalanes, on aquest aspecte sí que era rellevant. I poc després, ja sent catedràtic de gramàtica històrica castellana a la Universitat de Barcelona, la gramàtica històrica catalana, l'any 1951. Aquest treball pràcticament va coincidir, sense saber-ho els autors, amb la gramàtica històrica de Moll, publicada l'any 1952. Una situació que reflectia la necessitat de dotar el català d'aquesta eina fonamental per a l'estudi històric i científic de la llengua i que, com indica Antoni Ferrando, el volum de la Universitat de València de l'any 2004, amb la publicació d'aquesta gramàtica, Badia contribuí eficaçment a equiparar la llengua catalana amb les altres llengües romàniques en situació de normalitat cultural. El marc de la lingüística romànica va permetre a Badia estudiar la llengua catalana en aquell moment històric, però també li va configurar una visió àmplia, romànica, del català des del punt de vista històric. Una visió que marcarà aquella primera època i que, a més, acompanyarà també els seus treballs posteriors. Els estudis dedicats exclusivament a aspectes de la gramàtica històrica són d'aquells primers anys, mentre que la seva investigació posterior se centrarà progressivament en la història de la llengua des d'un punt de vista extern, a mesura que aquests estudis siguin possibles. Com recordava Antoni Ferrando a la sessió en memòria que la secció filològica dedicà a Badia l'any 2016, i citem les seves paraules, Badia s'inicià amb estudis d'història interna de la llengua i acabà preferint els d'història externa. El canvi d'orientació tingué molt a veure amb un cert afluixament de la censura franquista a partir dels anys 60 i amb la convicció que, amb els estudis de la comunitat lingüística catalana, podria contribuir millor a la reconstrucció nacional del país en un context polític advers. En aquells primers anys ja s'iniciarà l'estudi de les regles d'esquivar vocables, un veritable leitmotiv al llarg de gairebé 50 anys, que culminarà, després dels tres articles dels anys 50 publicats al boletín de la Real Acadèmia de Bones Letres de Barcelona i de nombroses referències en diferents treballs al llarg dels anys, en la publicació del llibre Les regles d'esquivar vocables i la qüestió de la llengua de l'any 1999. Bona part dels treballs sobre lingüística històrica de Badia incideixen, d'acord amb la seva formació, en temes bàsics de la romanística, com la formació de la llengua, la divisió dialectal o l'accés de la llengua romànica a l'escriptura. En aquest àmbit, Badia va centrar el seu interès en la relació entre la formació de la llengua i la distribució dialectal del català en dos grans blocs, el que considerava una bicefàlia de la llengua des del seu origen mateix. Aquesta qüestió apareixerà repetidament en molts dels seus treballs i culminarà en el llibre La formació de la llengua catalana de l'any 1981. Un llibre en què va proposar un replantejament de les hipòtesis que havien formulat fins aquell moment Manuel Sánchez Guarner i Germà Colón i de la informació que hi havia aportat l'arqueòleg Miquel Terradell. En aquest llibre, Badia tractava un aspecte especialment complex i molt controvertit aleshores, tant l'origen de la divisió dialectal com la distribució de la romanització i els efectes dels substrats. Un llibre que va tenir una gran repercussió
en una època en què hi havia una gran efervescència i interès per un tema que, com el de la determinació de la filiació galoromànica o hispanoromànica del català, avui ha perdut molta força i sembla allunyar. Aquesta qüestió serveix, a més, per reflectir una característica de Badia com a investigador, el seu paper com a activador de la recerca en alguns aspectes o temàtiques. Com escrivia Badia mateix el 2004 en l'anotació al llibre Moments clau, escriu Badia, en fi, encara crec que hi ha molt camp per córrer. Però ho dic sincerament, gràcies a tots els especialistes que han intervingut, els nostres debats seran inapreciables en vista a una eventual prosecució del tema. La polèmica em feu feliç i crec que entre tots aclarirem aspectes importants respecte de la naixença de la llengua. El meu assaig de 1981, com encara l'atractiva i apassionant discussió que el subseguí, fascinaran nous investigadors, els quals, prenent la torxa, arrodoniran una comesa que necessita d'ésser completada, matisada, afinada i millorada. Una vegada més, beneïts els errors que, en ésser discutits i contrarrestats, fan progressar la recerca. Antoni Ferrando, a la sessió en memòria de l'any 2016, reprenia aquesta idea i remarcava precisament aquest aspecte provocador o engrescador de Badia, aquesta voluntat de generar un debat com a motor fonamental per a l'avenç de la recerca. Escriu Ferrando. Badia era un filòleg honest, en diàleg amb la comunitat científica, que proposa i rectifica. I en suscitar debats l'animava una voluntat de diàleg, de crear punts de trobada amb el contraopinant. Com hem indicat, la formació de la llengua és un tema que Badia relaciona directament amb la partició dialectal del català i que connecta amb uns factors bàsics, com l'acció dels substrats o el grau de la romanització i la llatinització. És una qüestió que enllaça, doncs, amb el període inicial de la llengua romànica i amb les primeres mostres escrites d'aquesta en una documentació que havia estat exclusivament en llatí. Per aquest motiu, hi ha treballs que, malgrat que podria semblar que tractin sobre els primers textos, en realitat la romanització i la formació de la llengua en són l'objectiu principal, com en el cas dels treballs l'Alt Urgell i el català occidental naixent, sobre els elements medievals en la formació de la llengua catalana o la llengua catalana mil anys A, dues fronteres internes que no separen. A partir de l'aparició del llibre La formació de la llengua catalana, Badia encara reprendrà aquest tema als articles L'acció del substrat i la formació de la llengua catalana i L'origen de la llengua catalana, tots dos de l'any 1984, i 20 anys després, el treball entorn del concepte de romanització. Aquest darrer estudi i la lectio també inclosa a moments clau constaten que Badia havia anat canviant la seva percepció d'alguns aspectes sobre aquesta qüestió, com en la funció de romanitzadora de l'àrab, un tema en què mai no havia deixat de pensar, però que ja al començament del segle XXI, i segons les seves paraules, hauria exposat de manera molt diferent. Com indicàvem, en alguns casos Badia tracta sobre els primers textos de la llengua catalana sense fer-ho com a punt central de l'estudi. Però també cal recordar que era un tema que li interessava específicament, com ho vam poder comprovar als seus cursos de doctorat i en algun treball com Comunicació verbal entre romans i llatí a l'època d'orígens de la llengua. Un estudi molt interessant i poc difós fins a la inclusió al volum de la Universitat de València del 2004, ja que correspon a la seva intervenció en una festa acadèmica de l'any 1986, i en què analitza un aspecte controvertit dels primers textos, el grau de coneixement del llatí per part de la població no instruïda. Però l'interès de Badia per la llengua medieval se centra sobretot en un altre punt. Com assenyalàvem al principi, un segon gran eix dels seus estudis són els processos de codificació del català al llarg de la història amb la finalitat d'establir una llengua de cultura. I de manera coherent amb la percepció històrica de la situació de plenitud
de la llengua catalana medieval, molts dels seus treballs es dediquen a la llengua d'aquell període i principalment a Ramon Llull, que ha estat considerat tradicionalment un element primordial en l'establiment i la difusió del model de llengua escrita que acabarà ocupant pràcticament tots els camps dels registres formals. Els treballs sobre la llengua de Llull i el seu paper en el que s'havia qualificat com a creació de la llengua literària són nombrosos. I a banda dels articles sobre aspectes concrets, també va realitzar en Francesc de Borja Moll l'estudi de conjunt de la llengua lul·liana a La llengua de Ramon Llull de l'any 1960. I encara es va aventurar en aspectes més complexos, com la recerca de dialectalismes a l'obra de Llull en el treball titulat Dialectalismes baleàrics en Ramon Llull, una qüestió de mètode, de l'any 1979. Un treball on va tornar a ser l'impulsor d'un debat molt viu i controvertit, ja que va plantejar la possibilitat que existissin dialectalismes al segle XIII. D'acord amb la valoració del català medieval com a llengua de cultura, els treballs de Badia no es limiten a l'obra de Llull, sinó que també hi estudia aspectes tant de la llengua literària com de la llengua de la cúria i la cancelleria reial. El pas de l'edat mitjana a l'època moderna és un període que també va atraure l'interès de Badia, un moment en què les llengües properes van redactar les primeres gramàtiques, mentre que el català no va seguir aquest procés. De manera que, malgrat l'existència encara d'una literatura brillant, no va accedir a la codificació o la fixació d'un model nou. En un moment en què la situació política li començava a ser desfavorable i en què es feien visibles les variacions dialectals. En aquest període, Badia se centra el seu interès sobretot en les regles d'esquivar vocables, perquè és un text de caràcter correctiu que reflecteix uns criteris per a la fixació d'un model de llengua escrita, malgrat que no és una gramàtica. Un text que, per mitjà de les correccions, mostra tant els canvis i fluctuacions de la llengua com una proposta basada en el que seria una llengua urbana enfront dels sermos rústicos que trobem, per exemple, a la brama dels llauradors de l'Horta de València. Badia inicia l'estudi de les regles l'any 1950, que culminarà l'any 1999 amb el llibre Les regles d'esquivar vocables i la qüestió de la llengua, una obra que, més enllà de l'aspecte concret del debat sobre l'autoria del text, conté una informació cabdal per a la lingüística històrica catalana en un moment històric clau. A banda d'altres treballs, en què també fa referència a les regles, també va estudiar la posició lingüística de Cristòfor Despuig a dos estudis titulats Cristòfor Despuig, Ideologia i Llengua i la preocupació per la llengua entre els segles XV i XVI. Finalment, un dels moments més significatius de la codificació del català com a llengua de cultura és, naturalment, el procés de normativització del començament del segle XX, un tema que va tractar àmpliament, sobretot centrat en la figura i l'obra de Pompeu Fabra. Podríem dir que a mesura que la situació política va fer possible que s'anessin tractant temes d'història de la llengua de caràcter més extern i més modern, es va iniciar a incrementar els treballs sobre Fabra per part de Badia, com el català des de Pompeu Fabra a Carles Riba, Pompeu Fabra, signe d'identitat, i Pompeu Fabra i la restauració de la llengua catalana. L'interès de Badia, però, va més enllà de la figura de Fabra i estudia molts dels aspectes més significatius d'aquest procés i d'aquella època, com el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, la situació de la llengua en el projecte de Prat de la Riba, el procés de normalització o les dificultats de la reforma ortogràfica. Uns temes que s'interrelacionen al llarg dels treballs i que resulten bàsics per entendre el procés de normativització i normalització del català i la complexitat i la dificultat que va presentar en aquell moment. Hi ha, però, un aspecte fonamental que va més enllà de la recerca i les publicacions de Badia en el camp de la lingüística històrica i en tots els camps. Germà Colón ho recordava l'any 1988 en un treball titulat precisament El doctor Badia i la lingüística històrica.
Viu, escriu, Colón. Badía ha sido para generaciones de futuros romanistas un profesor socrático. Sus enseñanzas orales echaron raíces en muchos. Colón remarcava que no hem de pensar només en l'obra de Badía publicada, perquè una part primordial de la seva tasca va ser la docència, tant el que va ensenyar a les aules com el que va vehicular oralment en conferències, debats, etc. Una docència i un mestratge que ha guiat tants altres investigadors que li han estat deixebles, com li reconeixia Germà Colón mateix. Colón considerava que la formació en l'àmbit de la gramàtica històrica, ja de bon començament amb la realització de la seva tesi doctoral, va marcar com Badía es va enfrontar a la resta de disciplines que va tractar. És a dir, des d'una metodologia de treball basada en el positivisme, com les lleis de la gramàtica històrica. Escrivia Colón: «Más de una vez, leyendo cualquier ensayo suyo sobre un determinado aspecto de la última lingüística, he visto surgir el viejo profesor de gramàtica històrica». Precisament vaig viure en primera persona la docència de Badía, ja professor emèrit, al començament dels anys 90 en els cursos de doctorat. Un Badía que, malgrat la teòrica jubilació de la Universitat de Barcelona, però en plena presidència de la secció filològica, era una demostració d'empenta i energia, sempre amunt i avall. Uns cursos que van incidir de ple en els dos eixos de la lingüística històrica que ens hem referit. Un dedicat, amb passió, a resseguir la distribució dels articles provenents d'Ile i d'Ipse en els primers textos per trobar aquesta bicefàlia de la llengua des del naixement i en les primeres mostres escrites. I l'altre, centrat, com no podia ser d'altra manera en aquell moment, en les regles i el valor que tenien com a formulació d'un model de llengua, de cultura i, podríem dir, que modern. I anirem acabant. Molts dels treballs de Badía sobre lingüística històrica se situen, sobretot, a les primeres etapes de la seva vida investigadora, de manera que la majoria dels seus estudis en aquest camp corresponen a publicacions fins als anys 80, llevat, bàsicament, del treball final sobre les regles de l'any 1999. No hi ha, doncs, una obra de la seva darrera etapa que plegui una visió actualitzada de la seva recerca, de les seves hipòtesis i del seu ideari en aquestes disciplines. Per això, per poder conèixer, encara que sigui molt parcialment, com va anar evolucionant la seva visió en molts dels temes que avui, és a dir, que havia anat tractant al llarg dels anys, resulta fonamental el volum Moments clau, perquè malgrat que els textos inclosos reprodueixen els treballs originaris sense canvis, sí que inclouen uns comentaris breus de Badía. Unes anotacions que assenyalen de manera concisa que en el moment de la publicació d'aquell volum, en alguns aspectes, la seva visió havia anat canviant i que al començament del segle XXI en tenia una opinió més matisada, que més aleshores hauria expressat també de manera més mesurada. No vam tenir, doncs, la sort de poder conèixer de manera explícita i desenvolupada els canvis que Badía assenyalava que s'havien produït en la seva visió. Però, si més no, aquestes breus notes permeten tenir constància d'alguns dels canvis que s'havien produït i que havien portat, per exemple, a una percepció més relativa d'alguns dels aspectes relacionats amb la seva hipòtesi sobre la funció dels substrats i la romanització en la formació de la llengua catalana i la distribució dialectal. Moltes gràcies. El doctor Joan Anton Rebella, de qui no vull estalviar, malgrat la incidència, la presentació. Ell és un gran expert en història interna, que diem, de la llengua, coneix molt bé els mètodes del treball històric i diria que en aquest sentit, a part de la gran feinada que està fent a l'Institut d'Estudis Catalans des de l'Oficina d'Onomàstica en aquest àmbit, el de l'antroponomàstica, fa unes aportacions essencials, excel·lents, ha fet i farà, espero,
que serien la nineta dels ulls, aquests àmbits en què treballa, del doctor Badia, el que és la història interna i la història externa. Moltes gràcies, doctor Rebella, per aquesta exposició, diria, tan personal, tan interessant i, sobretot, tan documentada sobre aquests àmbits, repeteixo, que tant van interessar el doctor Badia. A part del que ja he dit de la seva tasca del doctor Abella a l'oficina d'onomàstica, té tota una sèrie, i ara deixaré de banda els treballs que hi fan referència i em centraré exclusivament en algunes de les aportacions en l'àmbit de la història de la llengua. Cito, per exemple, l'etimologia, part de la lingüística o ciència autònoma del 2008, o bé vers una sintaxi històrica del català, metodologia i objectius del 2004. Va preocupar-se, com ho va fer Badia durant molts anys, de les regles d'esquivar vocables, en un treball que intitula Les altres regles d'esquivar vocables, les correccions en la documentació processal. Agafa una mica el que són les regles d'esquivar vocables com a exemple de treballar sobre la codificació de la llengua i parla de les correccions en la documentació processal. La relació entre el llatí i el català a la documentació arcaica. Ha fet treballs també interessants d'història de la llengua juntament amb el doctor Josep Moran, com el naixement de la consciència lingüística en la llengua catalana, o bé, ell sol ara, la llengua dels llibres de cort de justícia, Greuges de Guitartisan, senyor de Cabuet, 1080-1095, l'ús del verb ésser i estar a la llengua antiga no literària, també amb el doctor Moran, primers textos de la llengua catalana, i finalment vull esmentar, no sé si en l'estona que he estat desconnectant n'ha parlat el doctor Rebella, ens vam embarcar plegats, Marc Batlle, el doctor Morana, que ja he citat, el doctor Rebella i jo mateix, en una gramàtica històrica de la llengua catalana. Jo, que vaig conèixer molt personalment el mestre Badia, sento moltíssim que ell no ens pugui donar l'opinió sobre aquesta gramàtica històrica, perquè em consta que Badia li va doldre molt no haver fet una revisió i ampliació de la seva inicial gramàtica històrica catalana, sinó simplement es va limitar a fer-ne la traducció. Això és un oxímoron, és a dir, la traducció era la primera que va sortir, la gramàtica històrica en castellà. Després a València li van publicar en català. M'hauria agradat molt saber què en pensaria de la nostra col·laboració, que anava en la línia del que ell volia d'ampliació i d'actualització de la seva gramàtica històrica. Moltes gràcies, doctor Joan Anton Rebella. I ara ens parlarà Marc Massanell sobre el vessant de la dialectologia. Ella és professora al Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat molt a fons en lingüística diacrònica, però d'una manera també molt especial en geolingüística i en la qüestió de la variació i l'estàndard. Ha publicat obres com No mà romasa, sinó la honestat, rere la petja d'una innovació lingüística en el pas del català antic al modern, publicat el 2020, i també manteniment i transformació de paradigmes verbals en el català nord-occidental del tombant del segle,
que aquest subtítol va encapçalat per un que a mi sempre m'ha fet molta gràcia, feva temps que no diva tants verbs. Aquesta obra la fa conjuntament, com ha fet altres obres, conjuntament amb el doctor Beny, és del 2012, i va rebre el Premi Prat de la Riba el 2016, em sembla que va ser, de l'Institut d'Estudis Catalans, o bé per permeabilitat del català nord-occidental a l'estàndard mediàtic i educatiu, el cas de l'Alt Urgell el 2011. La doctora Massanell és una investigadora molt rigorosa, molt precisa, i també cal destacar en ella la seva dedicació completa a la recerca. No es fatiga mai i no para mai de treballar, i de treballar molt bé. Té la paraula. Moltes gràcies per aquesta presentació tan generosa, i gràcies també a la comissió que ha organitzat aquest homenatge al doctor Badia per haver-me donat l'oportunitat de participar-hi. Perdó, doctora Massanell, m'he adonat que de vegades el llegir traeix el que tu ja saps i penses, no? I em sembla que he fet referència que el feve temps que no diva tants verbs l'he relacionat amb Joan Beny, quan l'obra amb en Joan Beny és Dialectologia Catalana, aproximació pràctica als parlars catalans. L'altre, el feve temps que no diva tants verbs, etc., amb un subtítol, és obra exclusiva de la doctora Massanell. Tenia l'obligació de fer aquesta rectificació, fruit de no dir-ho sense llegir-ho. Gràcies, perdó. En realitat, tota la meva obra és fruit del que he pres del doctor Beny, o sigui que no m'ha molestat en absolut la confusió. Començo amb la meva intervenció. L'any 2003 es va constituir l'Associació d'Amics del professor Antoni Maria Badia i Margarit, amb el propòsit, en paraules de la seva presidenta, Maria Teresa Cabré, de reunir els amics i deixebles del doctor Badia interessats pels temes científics que era conreat al llarg de la seva trajectòria, i també obrir un debat entre les concepcions i mètodes més tradicionals i els més contemporanis. És un objectiu, aquest darrer, que concorda amb l'actitud científica de Badia, que tenia una sòlida formació en els mètodes tradicionals de la lingüística historicista i alhora una gran capacitat d'obertura cap a les noves orientacions que s'anaven desenvolupant en les ciències del llenguatge. La primera jornada d'aquesta associació es va celebrar l'11 de març de 2004 a l'Institut d'Estudis Catalans i va versar sobre els mètodes en dialectologia, continuïtat o alternativa. Pel que explica Badia a la seva ponència, l'elecció del tema li va correspondre a ell i el va triar reproduint els seus mots d'entre els que m'han cridat l'atenció en la meva llarga peregrinació a la cerca de la veritat, una ruta tan seductora i encisera com incerta i arriscada. La dialectologia va ser, doncs, la seva primera elecció, fet que evidencia fins a quin punt estimava aquesta disciplina, i això que n'havia conreades moltes. Com ha deixat escrit en el seu darrer llibre Joan Julià Moner, que avui hauria hagut d'acompanyar-nos, Badia, amb art i ciència, ha cobert tots els fronts i obert totes les rutes possibles, com a docent, investigador i gestor universitari i acadèmic. A mi em correspon, en aquest simposi, de focalitzar la mirada en una d'aquestes rutes, la dels viaranys dialectològics, que Badia considerava, no sense recança, que havia recorregut d'una manera sinuosa. El dialectòleg intermitent que sóc jo avui fa una constatació que no deixa d'inquietar-lo. Sempre que he fet els meus primers tempteigs en camps diferents del meu en les ciències del llenguatge, jo deixava d'exercir com a dialectòleg, i així em passaven per alt l'augment d'informacions recollides i les conquestes de mètode que, petites o grans, de detall o fonamentals, s'anaven apuntant als meus companys dialectòlegs d'una peça. Malgrat aquesta autocrítica, que sens dubte peca de severa, Badia va ser ell mateix un dialectòleg d'una peça, que va iniciar-se en la disciplina trescant per les muntanyes del Pirineu Aragonès a la recerca d'informants, quan les comunicacions eren prou més difícils que ara. Que va reflexionar sobre la metodologia de l'enquesta dialectal perquè sabia fins a quin punt hi reposava la validesa de les dades, cosa que el va fer convèncer de la necessitat de promoure un nou atles lingüístic de les terres de parla catalana. I que va treballar amb la llengua viva
incorporant els nous corrents de la lingüística que venien de fora, com l'estructuralisme i la sociolingüística. Aquest capteniment, lluny de ser vist com una dispersió, convé valorar-lo com un enriquiment del Badia dialectòlic. De fet, forma part intrínseca del seu tarannà com a investigador. Podríem dir que hi ha dos eixos rectors de l'obra de Badia que fan que la seva actuació científica resulti molt moderna. D'una banda, tenia una actitud innovadora, li agradava explorar camps diversos del saber i obrir noves vies de recerca. De l'altra, tenia una visió internacionalitzadora de la ciència, que el duia a interessar-se pel que es feia fora, tant en la romanística europea com en la lingüística nord-americana, i a introduir-ho a Catalunya. En la meva intervenció, doncs, em referiré a tres aspectes. Els inicis de Badia com a dialectòleg, el seu paper com a impulsor d'una obra geolingüística admirable i el pas que va fer Badia d'una dialectologia historicista a una dialectologia estructuralista i sociolingüística. Finalment, esmentaré com l'interès de Badia pels dialectes es projecta en la seva producció no dialectològica. No es concep un dialectòleg que no hagi fet enquestes in situ. Amb aquesta afirmació diàfana de Badia, enceto el repàs a les seves aportacions a la dialectologia. El 1943, Badia havia presentat com a treball de fi de llicenciatura una recerca sobre els pronoms i en en aragonès medieval. Després de parlar-ne amb Damaso Alonso, que esdevindria el seu director, va començar les tasques per a l'elaboració de la tesi, la qual ampliava l'estudi dels derivats hispànics d'Ibi i Inde al castellà i al català antics i a les manifestacions vives en l'aragonès i el català coetanis. Això el va dur a fer les seves primeres enquestes dialectals pel Pirineu aragonès l'estiu de 1944. Badia va defensar la tesi el 1945 i va obtenir amb la qualificació màxima el títol de doctor, que llavors només podia atorgar a la Universitat de Madrid. El 1947 la seva tesi va aparèixer publicada en els anejos de la Revista de Filologia Espanyola. Badia havia replegat més materials dels que necessitava per a la tesi, atès que, a banda de les preguntes sobre I i N, va fer respondre als informants el qüestionari de l'Atles Lingüístic de Catalunya que li havia facilitat Griera. Com a resultat d'això, el 1947 va publicar l'extens article sobre morfologia dialectal aragonesa i el 1948 la monografia Contribución al vocabulario aragonés moderno. A aquella primera eixida d'enquesta dialectal, aviat se n'hi va afegir una altra l'estiu de 1947, focalitzada a la vall de Bielsa, que va dur a terme gràcies a una ajuda de l'Instituto de Estudios Pirenaicos que llavors dirigia Lluís Soler Sabarís. En va resultar la monografia El habla del Valle de Bielsa, Pirineo Aragonés, que va rebre el Premi Antonio de Nebrija de 1948 i va ser publicada el 1950. Aquesta monografia modèlica té una secció gramatical, una altra de lexicogràfica i un apèndix amb etnotextos, i conté una innovadora part de reflexió sobre els factors històrico-socials que actuaven sobre les perspectives de futur d'aquesta varietat aragonesa. Joan Martí Castell, que va ressenyar aquesta obra de joventut de Badia, en destaca, d'una banda, que ja s'hi pot subratllar el rigor metodològic que caracteritzarà tota la seva ulterior producció i, de l'altra, que la preocupació pels avatars extralingüístics que condicionen la vida dels parlars li és vella, la qual cosa és exponent de l'avançada clarividència que té de la complexitat dels sistemes. Aquestes primeres experiències de treball de camp dialectològic van dur Badia a reflexionar sobre la metodologia de la recollida de dades i en va preparar una comunicació per al primer Congreso del Pirineo, celebrat el 1950 a Sant Sebastià, la qual va ser publicada el 1952 amb el títol Sobre metodologia de la encuesta dialectal. És del mateix any l'article, també metodològic, Not sur le langage de femme et la méthode d'enquête dialectologique. A l'ensaio d'autobiografia, que va aparèixer en el número 81 d'Antropos, dedicat a glossar la figura de Badia amb motiu de la seva jubilació, aquest escriu: «Sin abandonar completamente el aragonés, mi atención a la dialectología iba a concretarse en el dominio lingüístico catalán y casi exclusivamente alrededor del nuevo atlas lingüístico». Efectivament, el 1952, Badia, juntament amb Germà Colón,
va anunciar a través de la revista Orbis, dirigida per Sever Pop, el projecte d'elaboració d'un nou atles lingüístic de les terres de parla catalana. Aquesta iniciativa està motivada, d'una banda, perquè la redacció de la gramàtica històrica catalana, que Badia va publicar el 1951, el va fer ser conscient dels buits que hi havia en el coneixement dels dialectes catalans, i de l'altra pel fet que, cuanto más trabajábamos con el Atlas Lingüístic de Cataluña, de Agriera, más graves y más numerosas eran las deficiencias que descubríamos en él. Badia era un dialectòleg molt preocupat pel mètode, perquè tenia plena consciència que les dades aplegades sobre el terreny només són vàlides si s'han recollit amb una tria acurada de l'informant i un sistema d'obtenció de les respostes que no les condicioni. Badia, doncs, tot i que agraïa a Griera la funció que havia tingut com a mitjancer en la descoberta dels romanistes més destacats de la seva època, no podia ocultar les mancances metodològiques en la tasca que aquest duia a terme. Cito. Encara en els primers anys 40, Antoni Griera organitzà uns cursos d'estiu de filologia a Ripoll. Crec que era el curs 1944 i jo llicenciat d'un any. Ens fou anunciat que hi faríem enquestes amb un informador que Griera interrogaria mentre que nosaltres en prendríem notes. Així se'ns presentà un home, tirant a vell, comunicatiu. Encara no havia passat mitja hora d'enquesta, els pocs assistents al curs ja ens dèiem en veu baixa que era un fabre disfressat de pagès. Interrompia el discurs de Griera, el contradeia, li retreia que ell tenia un diccionari que no duia el mot en qüestió, etc. Una riota. Però la cosa més greu era que, malgrat la defensa que Griera feia de la pregunta indirecta, ell mateix, que anava per feina, si aquell bon home trigava a comprendre-la, li feia, per exemple, «D'això que us descric no en dieu els clemàstecs?» En vaig concloure que jo havia après com no s'havien de fer les enquestes. Es comprèn, doncs, que la idea de Badia no era només fer un nou atles, sinó fer un bon atles. L'anunci del projecte es va repetir l'any següent des d'un altaveu magnífic, el 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica, celebrat a Barcelona el 1953, el pes de l'organització del qual va recaure en Badia. Mentre es gestava el nou atles, Badia va publicar el 1953 l'article Anglicism in the Catalan Language of Menorca, referit a l'aportació lèxica que l'anglès va fer al menorquí arran de la dominació britànica de l'illa durant el segle XVIII, i el 1954 un darrer article de tema aragonès, en el qual posa en relació una llista de noms populars de plantes del massís del Turbó i de la depressió de Campo amb les denominacions gascones equivalents recollides a l'altre vessant dels Pirineus per Jan Seguí. I aquell mateix any va veure la llum el treball Alcalde, difusió d'un arabismo en català, que es basa encara necessàriament en materials de l'Atles Lingüístic de Catalunya. Aviat, l'equip del nou projecte geolingüístic es va ampliar amb la incorporació de Joan Beny i Manuel Companys, els quals, juntament amb Badia i Colón, van presentar una comunicació en el 9è Congrés Internacional de Lingüística Romànica, celebrat a Lisboa el 1959, en què donaven compte de l'estat dels treballs i de l'orientació metodològica de l'Atles. Llavors ja disposaven d'un extens qüestionari elaborat per Badia i Beny i havien dut a terme dues enquestes preparatòries a Sant Boi de Llobregat i a Cervera. Condicionants de tipus laboral i vital van motivar que es desvinculessin del projecte tant Colón com Companys, que hi havia portat la idea d'enregistrar les enquestes. La primera la van conduir Badia i Beny a Sant Pere de Ribes, del 3 al 5 de juliol de 1964. Un cop enllestida, segons vaig sentir rememorar el meu director de tesi, Badia li va dir «Coratge, Joan, ja només ens en falten 199». Ara fa poc he aparegut l'edició de les cròniques del treball de camp de l'Atles Lingüístic del Domini Català, a cura de Lídia Pons. S'hi exposa com la idea de redactar una crònica de cada jornada de treball, on s'anotés succintament el procés de recerca dels informants, s'expliquessin les seves aptituds, el temps dedicat, les dificultats sorgides i altres incidències, va ser de Badia. Ell mateix va ocupar-se'n en alguna ocasió, com en aquesta mostra del 7 de juliol de 1964 a Cànoves. Per afonia de l'informant, Salvador Garriga, no podem continuar les enquestes amb ell.
Fem, de moment, una sèrie de fotos a casa d'ell, Can Casademunt. Després continuem l'enquesta amb Isidre Roig, de 74 anys. Fem, entre matí i tarda, les parts 4 a 11. No acabem la jornada per fatiga d'Isidre Roig. El primer informant segueix afònic. No sembla que ni la fatiga ni l'afonia dels informants fos un fet extraordinari. No ens en podem sorprendre si tenim en compte que el qüestionari de l'Atles Lingüístic del Domini Català conté 2.452 preguntes repartides en quatre seccions: lèxic, morfologia, sintaxi i fonosintaxi, aspectes aquests dos darrers que no solien formar part dels qüestionaris dialectals. Se superen de llarg, doncs, els 1.276 ítems de l'Atles Lingüístic de Catalunya. També la xarxa de punts d'enquesta duplica la de l'obra de Griera i la de la part catalana de l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica, dirigit per Navarro Tomàs, en la qual van treballar Sanchis Guarner i Moll. Aquest increment de punts d'enquesta permet estrènyer notablement la malla en determinades àrees poc cobertes en l'obra precedent de Griera, com la Catalunya del Nord, on es passa de 5 localitats a 13, o el País Valencià, amb un augment espectacular de 13 localitats a 47. I, a més, el nou Atles té en compte tant viles mitjanes i pobles petits com les principals ciutats catalanòfones, les quals havien restat excloses en l'obra geolingüística projectada per Navarro Tomàs. Badia, que havia engegat el projecte de l'Atles Lingüístic del Domini Català, que s'havia preocupat d'assegurar-ne la qualitat metodològica i que, juntament amb ell, n'havia elaborat el qüestionari, va deixar en mans d'aquest la direcció de la fase de recollida de materials, que va perllongar-se de 1964 a 1978. Badia hi va participar com a enquestador a Sant Boi de Llobregat, Sant Pere de Ribes, Cànoves, Cervelló, Lleida, la Llosa de la Plana i l'Alguer. Tanmateix, el gruix de les enquestes va recaure en ell i en una sèrie d'investigadors, joves aleshores, a qui havien format en el mètode de l'enquesta dialectal. Entre aquests cal esmentar Joan Martí Castell, Joaquim Rafel, Lídia Pons, que esdevindria codirectora del projecte en la fase de tractament informàtic i publicació dels materials, i Montserrat Badia, filla del professor Badia, i de Maria Cardús, que també va fer aportacions al coneixement dels dialectes catalans, com l'article sobre la pèrdua de la S final a la Garrotxa. Sense restar, doncs, gens de mèrit a Joan Beny, treballador infatigable que ha portat durant més de mig segle el pes de l'Atles Lingüístic del Domini Català damunt les espatlles, és de justícia que reconeguem el paper clau que Badia va tenir en la promoció del projecte i en la definició dels aspectes metodològics vinculats a la selecció dels informants, a la definició de la xarxa de punts d'enquesta i a la confecció i posada en pràctica del qüestionari, que l'han dut a ser una obra plenament reeixida. Avui, la geolingüística catalana es troba en un moment dolç. D'una banda, sota la direcció de Joan Beny i Lídia Pons, s'ha culminat la publicació dels 9 volums de l'Atles Lingüístic del Domini Català i ha vist la llum el primer recull d'etnotextos corresponent al català oriental. També està molt avançada la publicació del petit Atles Lingüístic del Domini Català, en què Joan Ben presenta mapes interpretatius acompanyats de comentaris amb informació etimològica, històrica i dialectal. D'altra banda, hi ha un esplet d'obres geolingüístiques d'abast territorial més reduït, els microatles, que segueixen els postulats metodològics de l'Atles Lingüístic del Domini Català i que emanen del nucli creat per Pere Navarro a la Universitat Rovira i Virgili i per Vicent Beltran i Carles Segura a la Universitat d'Alacant, circumstància que augura un molt bon futur a la geografia lingüística tan estimada per Badia. Badia havia rebut una formació emmarcada en la lingüística historicista, que té com a mur de càrrega la gramàtica històrica i com a contraforts la dialectologia i la toponímia. La formació historicista, però, no el privava de sentir-se fortament atret per la realitat coetània de la llengua. I aquesta atracció va acabar convertint-se en la necessitat intel·lectual de centrar-se en la llengua viva, ja fos per explicar els elements que la integren en relació amb el sistema de què formen part horitzontalment i no tan sols en relació amb les formes de què deriven verticalment, ja fos per a vincular el sistema lingüístic amb la societat que el té com a vehicle de comunicació
i com a dipositari d'uns valors simbòlics lligats a la identitat col·lectiva. En l'assaig autobiogràfic esmentat a des, Badia confessa el desconcert amb què assistia al desplazament que se producía en todo el mundo en cuanto a temas, métodos y orientaciones en la lingüística, circumstància que se li feia evident gràcies a la seva intensa activitat de participació en trobades científiques internacionals i a les invitacions que rebia de col·legues estrangers per a impartir cicles de conferències i també per les estades com a guest professor a les universitats alemanyes de Heidelberg i Munic. Va ser determinant l'estada com a visiting professor a la Georgetown University a Washington al curs 1961-1962, en què es va encarregar de l'assignatura Estructura de l'Espanyol. Era el primer cop que impartia una matèria d'orientació sincrònica i la va preparar d'acord amb els postulats de l'estructuralisme, que a partir de llavors va incorporar a la seva producció científica, inclosos alguns treballs en què l'objecte d'estudi prové del terreny dialectal. Són representatives d'aquesta faceta les contribucions de Badia al coneixement del barceloní i el lleidatà fetes des de l'òptica estructuralista. Així, a final de la dècada dels 60, Badia va dedicar diversos articles a les vacil·lacions entre el timbre obert i el tancat de les vocals mitjanes palatal i velar, e i o, en el parlar de Barcelona. Badia interpreta la tendència del barceloní a obrir les vocals mitjanes tòniques com un mecanisme compensatori de la pèrdua de sonicitat produïda en aquest parlar per la relaxació de les vocals A i E en posició àtona. L'altra contribució que hem anunciat és el treball Petita disquisició sobre el lleidatà prou prouta, estructura i analogia, de 1979. Badia hi ofereix una interpretació de la forma femenina prouta del quantitatiu inicialment invariable prou i l'explica a partir de considerar-la part integrant del sistema de quantitatius. Això permet evidenciar l'existència d'un model inductor al que segueixen quan, quanta, tant, tanta i bastant, bastanta, al qual s'integraria prou prouta mitjançant la creació d'una forma femenina analògica. També és a Washington on Badia fa una altra descoberta que el marcarà decisivament i que reflectirà en alguns dels seus treballs dialectològics, la sociolingüística. Badia lamentava que la dialectologia catalana no s'hagués distanciat gens dels postulats inicials de la disciplina, assentats en el trípode monografia dialectal, geografia lingüística i mètode Wurte und Sachen, i també que hagués quedat estancada en el panorama dialectal dibuixat per les primeres recerques dialectològiques. A Nivelación geolingüística y lenguas en contacto, de 1976, ho expressa amb molta claredat. La cosa es seria. La dialectología catalana ha sido establecida correctamente. No seré yo quien ponga en tela de juicio la enorme obra de nuestros dialectólogos. Su falta, en todo caso, no ha sido de descripción, que era fiel, sino de visión, que era corta. No tuvieron en cuenta que las hablas vivas, como vivas que son, se modifican. Creyeron que, porque cuando ellos hicieron sus encuestas en el campo de Tarragona, la gente distinguía entre B, V, el catalán de Tarragona iba a distinguir las dos labiales para siempre, jamás. Y lo mismo con el salar de la costa empordanesa. Y estos rasgos podían haberse conservado, pero también podían no conservarse, y no se han conservado. O sea, que la dialectología catalana, bien descrita en su momento, se ha visto desfasada. Era veraz, pero ya no era actual. Era veraz con respecto a la época en que se estableció, pero en realidad, últimamente, ya no retrataba con fidelidad la situación de los dialectos y hablas. Es decir que, en rigor, ya no era veraz. Badia propugna que cal passar de la dialectologia historicista a la dialectologia sociolingüística i acabo de prendre el títol d'una conferència que va pronunciar el 1986 a l'Acadèmia de la Llengua Asturiana. I defensa que cal anar de la dialectología del dato perteneciente a la lingüística en sí misma a la dialectología del comportamiento ya en el campo de la sociolingüística. I un dels aspectes del comportament dels parlants que li interessa més és el que condueix a l'anivellament lingüístic a l'interior del Principat,
un tema que avui és més actual que mai i afecta molt especialment el català nord-occidental, com va posar de manifest Ramon Sistac ja el 1990 i que jo mateixa vaig analitzar en la meva tesi doctoral dins un corrent d'estudi que Albert Turull ha historiat recentment. Dins del que Badia anomenava sociodialectologia, s'enquadra el treball de 1978 sobre el procés d'anivellament del vocabulari rural català, presentació i comentari d'un cas concret. A partir de la comparació de materials de l'Atles Lingüístic de Catalunya i de l'Atles Lingüístic del Domini Català, distanciats per mig segle, Badia constata la progressió en els parlars del Principat del fitònim mongeta, que és la solució barcelonina, enfront de la retracció del geosinònim fesol, de manera similar al que s'ha esdevingut entre patata i trumfa. Aquest estudi de cas li serveix per aportar a col·lació un conjunt de factors polítics, històrics, administratius, culturals, socials i econòmics que entre els anys 30 i 60 van afavorir l'anivellament lingüístic. Per aquesta banda, doncs, la renovació que Badia introdueix en els estudis dialectals prové de tenir en compte que tota forma lingüística està lligada a uns usos i a unes percepcions que es condicionen mútuament i que repercuteixen en la progressió o en la regressió de la forma en el territori. També és la consciència de la implicació social dels fets lingüístics el que li fa vestir una reflexió entorn dels conceptes de llengua i dialecte aplicats sobretot al català. És una contribució de 1981 que cal situar en el context de la transició espanyola, quan encara ressonaven algunes veus entestades a titllar el català despectivament de dialecte. Cito: des de les discussions de carrer fins a les abstruses consideracions científiques, sia historicolingüístiques, sia sociolingüístiques, ben sovint m'he hagut d'encarar amb el tema de llengua-dialecte. Recordo, com a exemple de les primeres, que una vegada em va arribar una lletra, escrita al calor d'una disputa tinguda en una caserna de Valladolid, en la qual un grupet de soldats em deia que tots ells s'esbatussaven per dilucidar si el català era una llengua o un dialecte. No havent-s'hi posat d'acord, decidiren assenyadament d'adreçar-se a la Universitat de Barcelona i, com ho deien a la lletra, s'havien fet el compromís d'acceptar el veredicte que donarien esos senyores de la universitat. Perdó, disposa de 5 minuts. D'acord, estic acabant ja. Així com la descoberta de la sociolingüística va condicionar els treballs del Badia dialectòleg, l'interès d'aquest pels dialectes traspua en bona part de la seva producció no dialectològica. És així a la gramàtica històrica catalana, perquè fer la gramàtica històrica d'una llengua és, inevitablement, fer la gramàtica històrica dels seus dialectes. I també és el cas de la seva darrera obra gramatical de 1994 i d'enfocament sincrònic, La gramàtica de la llengua catalana, descriptiva, normativa, diatòpica, diastràtica, perquè Badia tenia present que tota llengua es manifesta a través de diverses varietats geogràfiques i socials, com reflecteixen els dos darrers qualificatius del subtítol. Aquesta obra de Badia pronuncia l'enfocament que aplicarà l'Institut d'Estudis Catalans en la gramàtica de la llengua catalana de 2016, en què s'arriba a la prescripció normativa a través de la descripció lingüística i es valora l'adequació de les formes de la llengua a la diversitat de registres. Badia afirmava, no sense ironia, que tenia l'especial gràcia d'encendre polèmiques a tot arreu on es ficava. I sí, cal reconèixer també el paper de Badia com a generador de debats que han esperonat la participació d'altres col·legues i han resultat enriquidors i útils per a fer avançar el coneixement. Des de la perspectiva dialectal, en destaquen dos. En primer lloc, el debat sobre el concepte de dialectalisme i la pertinència d'aplicar-lo en èpoques tan reculades com el segle XIII, que Badia va defensar en l'article Dialectalismes baleàrics en Ramon Llull, una qüestió de mètode, de 1979. També va assajar la recerca de particularismes dialectals en una època encara més remota, als segles XI i XII, a l'article L'Alt Urgell i el català occidental naixent, de 1980. És un treball que obre les aportacions de Badia al segon debat que anunciàvem, la polèmica sobre les causes de la macropartió dialectal del català en dos blocs, l'occidental i l'oriental, que a Catalunya segueix un traçat de nord a sud amb una coincidència força exacta del límit dialectal amb les delimitacions comarcals, amb l'excepció del solsonès, com fa notar Badia a fronteres dialectals i fronteres comarcals.
En aquesta discussió científica hi han participat diversos filòlegs de renom i també s'hi han implicat arqueòlegs i historiadors. Amb anterioritat a Badia, havien formulat teories explicatives Griera, Bosch i Gimpera, Sanchis Borné i Alarcos Llorac. Badia s'hi va afegir de ple el 1981 amb l'obra La formació de la llengua catalana, assaig d'interpretació històrica, en què rebat les postures anteriors i formula una explicació alternativa que va reprendre en diversos treballs. Amb posterioritat a Badia, Antoni Ferrando i Enric Guinot són els que hi han fet les contribucions més significatives. I, anant d'un cap a l'altre de la nostra història lingüística, no vull cloure aquesta intervenció sense fer esment de la visió que qui fou president de la secció filològica entre 1989 i 1995 tenia de la llengua estàndard. La concebia com una varietat que ha d'articular coherentment formes lingüístiques provenents de diversos dialectes i que ha de presentar un grau determinat de polimorfisme, concretat sobretot en dos àmbits. D'entrada, en la llengua oral, i aquí podem recordar que sota la presidència de Badia van veure la llum els dos primers opuscles de la proposta per a un estàndard oral de la llengua catalana, els quals van tenir molt bona acollida entre els professionals dels mitjans de comunicació. L'altre àmbit en què Badia propugnava una integració generosa de variants dialectals és el lèxic, com es va fer ja en la primera edició del Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, elaborada durant la seva presidència. El diccionari normatiu que va prendre el relleu del Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra presenta l'encert, a més, d'haver prescindit de les marques dialectals que senyalaven alguns mots no pancatalans, justament per a refermar que la seva inclusió en el Diccionari General és la manera de posar-los a disposició de tota la comunitat catalanòfona. Comptat i debatut, doncs, també en la seva faceta de dialectòleg, el llegat de Badia és ric i divers. En sobresurt el paper de promotor de l'Atles Lingüístic del Domini Català, una magna obra geolingüística avui pràcticament culminada que ha assolit uns resultats excel·lents gràcies al rigor metodològic amb què va ser projectada. Per assegurar-ne la qualitat, va ser determinant l'experiència prèvia de Badia en les excursions d'enquesta dialectal per l'Alt Aragó, com a resultat de les quals avui disposem de diversos treballs que forneixen un bon coneixement de les parles aragoneses, entre els quals convé fer una menció destacada de la monografia sobre el parlar de la Vall de Bielsa que va rebre el Premi Antonio de Nebrija de 1948. El caràcter pioner de Badia, unit al seu coneixement dels progressos de les ciències del llenguatge a Europa i Amèrica, el va dur a introduir l'estructuralisme i la sociolingüística al nostre país, circumstància que, pel que fa a la disciplina dialectològica, es reflecteix en l'elaboració d'alguns treballs de dialectologia estructural basats sobretot en dades del parlar barceloní i del que ell anomena sociodialectologia, en què es refereix a l'anivellament lingüístic que s'observa a Catalunya en el lapse transcorregut entre la recollida dels materials de l'Atles Lingüístic de Catalunya i de l'Atles Lingüístic del Domini Català. Finalment, l'amor de Badia pels dialectes el porti a tenir-los en compte en la producció no dialectològica. El retrobem en l'obra gramatical d'enfocament diacrònic o sincrònic, en la recerca sobre els orígens de la llengua, àmbit en el qual va impulsar debats apassionants sobre les causes de la macropartió entre el català occidental i l'oriental, i en la seva visió de la llengua estàndard com una varietat cohesionadora que integra harmònicament formes lingüístiques aportades pels diversos territoris dels països catalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Massanell, per aquesta exposició clara, ordenada, substancial, en què ha aprofundit, com a bona dialectòloga que és vostè, en els treballs intensos que el doctor Badia va dedicar a la variació diatòpica. Clourem aquesta sessió del matí amb la intervenció del doctor Albert Turull i Rubinat, que s'ocuparà del vessant de l'onomàstica. El doctor Turull és professor de la Universitat de Lleida, especialista en qüestions de planificació i de política lingüístiques, en lexicologia, en sociolingüística, en dialectologia, en història de la llengua, i deixo per al final amb onomàstica. Per tant, aquella idea que tenia Badia de si mateix, que potser
havia pretès entrar en tants i tants àmbits de la llengua, la comparteix el doctor Turull, i crec que tot va justificant, no solament perquè les llengües són un tot compacte en què és difícil treballar a fons a res sense que entris en aspectes diversos, sinó perquè la llengua catalana és la llengua catalana, amb una història que d'alguna manera ens ha obligat a un tipus de capteniment davant el seu estudi, el seu aprofundiment, diferent del qui es dedica a l'anàlisi de llengües que viuen en la normalitat. El doctor Turull forma part de la junta directiva de la Societat d'Onomàstica des del 1997, de la qual, a més, ha estat vicepresident entre el 2010 i 2013 i secretari general entre el 2013 i 2016. Va col·laborar en la revista Sapiens, a la secció, que era una secció fixa, que s'intitulava Els secrets de les paraules, i també després va reprendre amb una secció que es va dir L'origen de les paraules. Des del 2017, si no m'erro, és membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Esmento solament tres obres en l'àmbit estricte de la toponímia. Una, La toponímia de les comarques de Ponent, un assaig d'interpretació tipològica del 2007, Sistematicitat i historicitat en la toponímia de les comarques de Ponent, del 2001, i Introducció a l'onomàstica, toponímia i antroponímia catalana general, del 1999. Té la paraula el doctor Turull. Estava donant les gràcies al doctor Martí per aquesta introducció, per aquesta presentació. A manera de la reflexió, que jo potser no l'havia feta, del paral·lelisme, mutatis mutandis, amb una dimensió realment molt diferent amb el doctor Badia, per aquest caràcter de podríem dir, de tastaulletes, no sé si tastaulletes és la paraula adequada. Jo he estat reflexionant, jo no diria que no parlo de mi ara, sinó que Badia i Margarit, que fos tastaulletes, perquè tastaulletes és aquell que toca moltes tecles, però les toca simultàniament o successivament d'una manera més o menys superficial. I la gràcia és que Badia i Margarit va tocar moltes tecles, però moltes d'elles les va tocar molt a fons. Jo potser sí que soc més tastaulletes. Gràcies per la comparació, que evidentment no em mereixo, per la presentació i, evidentment, a la comissió organitzadora per la invitació a participar en aquesta taula. En aquesta taula que em sento tan ben acompanyat, d'altra banda, d'amics i col·legues com Marc Massanell, Joan Anton Rebella i Joaquim Torres, amb els quals ens hauríem pogut fins i tot intercanviar alguns papers. No? Aquesta exposició que faré jo ara, estic segur que l'hagués pogut fer millor que jo, per exemple, l'amic Joan Anton Rebella. Doncs, pel que fa a l'onomàstica, hi ha tres moments claus. Intentaré compartir un document. En aquest cas no és un PowerPoint, sinó que he fet un document que si... Introducció. O l'esquema, la clau, és això. Vam fer una introducció panoràmica, parlant que realment Badia i Margarit també es va dedicar a l'onomàstica. L'onomàstica en conjunt, podem dir, tot i que amb dues parts ben diferenciades pel que fa a les dues branques principals de l'onomàstica, no? Que són la toponímia i l'antroponímia. Certament, Badia i Margarit es va dedicar a la toponímia i a l'antroponímia, però d'una manera prou diferenciada, prou separada, en dos moments diferents de la seva producció, de la seva carrera científica. Com veiem aquí reflectit molt ràpidament, hi ha una primera etapa, podríem dir de joventut. Comença el 1949, quan Badia i Margarit té 29 anys, però es llarga fins al 1966, que en té ja 46, no, ja no és tan jove. No? Bé, en tot cas, és l'etapa en què fa diverses publicacions força disperses, bàsicament articles especialitzats de recerca, sobretot d'etimologia, amb propostes, d'aquell moment molt innovadores, que després han tingut més fortuna o menys, ja ho valorem, sobre l'etimologia dels topònims, sobre etimologia topònica. Després, evidentment, hi ha un moment molt important en la seva producció, a la qual ja s'han referit els qui m'han precedit, perquè realment és un llibre d'aquells
que no és que sigui pluridisciplinari, sinó que és profundament interdisciplinari, que és aquella teoria sobre la formació de la llengua catalana. N'acabo de parlar ara la companya i amiga Marc Massanell, no caldrà que m'hi estengui, però sí que parlarem de la importància de la toponímia en particular, més que de l'onomàstica, de la toponímia en particular en aquesta teoria de 1981. No? I després hi ha un altre moment, ja més tard, ja més amb un Badia i Margarit, que ja té el 1987, fixeu-vos, 67 anys, estem parlant de tant de l'edat propera a la jubilació, o dins de la jubilació, que continuava treballant, no cal dir-ho, que sí que ja és més centrat en l'antroponímia i sobretot la participació de Badia i Margarit en el projecte PanRom, de patronímica romànica, un projecte europeu, dins el qual Badia i Margarit va tenir un paper important en la part catalana. Bé, el mateix Badia i Margarit expressa que, d'entrada, té quatre línies de recerca principals i esmenta la fonètica experimental, la gramàtica històrica, la dialectologia i la toponímia. Com veieu aquí a la línia menys 4 d'aquest fragment, que ell mateix és introductori, per dir-ho així, a les seves recerques, a les seves línies d'investigació principals. I hi ha una que ja comença a parlar sobre la toponímia. I fa referència que el seu primer congrés va ser un congrés de toponímia i antroponímia, a Brussel·les, aquí no hi diu la data, en un altre moment sí, concretament el 1949, aquell dia de 29 anys, per tant, ja forma part. I a partir d'això, explica també Badia, que ell serà l'encarregat de fer les cròniques sobre temes d'onomàstica a la revista Onoma, creada justament en aquell congrés de Brussel·les de toponímia, o el CIS, el Comitè Internacional de Ciències Onomàstiques. Això és el que va explicant, passo ràpid per aquestes bàsiques, i hi entrem en publicacions concretes. Ell mateix, en la seva autobiografia, fa referències que després podem comprovar, certament, com és lògic, en la bibliografia, i una primera publicació del mateix any 1949 sobre mal en la toponímia catalana amb el significat de roca, una d'aquestes teories que va llançar tipus topònims tipus Puigmal, no? Després hi ha altres mals en què mal vol dir dolent, òbviament, del tipus mal mercat, no? O mal partit, etc. Però hi ha un mal que és de difícil interpretació com a adjectiu, amb el valor de pejoratiu, dolent, dolenta, i hi ha diferents hipòtesis. Val a dir que aquesta hipòtesi de Coromines en el seu moment va ser bastant acceptada, va tenir força comentaris, apareix referenciada en obres posteriors, per exemple, de Morau Rei, però, per dir-ho col·loquialment, no la va comprar Joan Coromines. Aquests topònims que en diu Joan Coromines als estudis de toponímia catalana o a l'onomàstica en Catalònia, evidentment, doncs, en molts casos no es pren ni la molèstia de refutar què en diu Badia i Margarit, sinó que no hi fa ni la més mínima referència. La cosa és significativa de la consideració que li mereixia aquesta hipòtesi i, d'altra banda, de la manera de fer de Joan Coromines, no gaire amable en general, com sabeu. Altres articles sobre Nava, sobre el Camí de Santiago, hi ha tota una sèrie de referències que després podem veure en detall. Aquí és que m'estic tapant. Això ja és de la bibliografia. I aquí és per ordre cronològic. Veieu l'ítem, l'entrada número 8, que és aquest, una participació seua sobre toponímia, i la número 9 ja és aquest article presentat el 1948 amb una primera reunió de toponímia pirenaica a Jaca, però publicat el 1949. I més avall, el número 12, ja és un article, per exemple, de l'any 1951 amb una miscel·lània oferta a Albert Dausat sobre l'extensió del topònim preromà Nava, en aquest cas el conjunt de la península ibèrica, el tipus Navas, no? Les famoses Navas de Tolosa, etc. Hi ha tota una sèrie de... I molt important, no vull comentar-ho tot, però sí que és important, perquè és dels que ha tingut després una certa repercussió en la bibliografia onomàstica posterior, és el número 15, l'article presentat en forma de comunicació al Congrés de Lovaina del 1951 sobre aspectes metodològics de la contribució de la botànica a la toponímia. Això aquí, aquesta referència, doncs la podem retrobar després clarament en una obra com la de Maria Reina Bastardes, de 1994, la formació dels col·lectius botànics en la toponímia catalana, que va ser la seva tesi doctoral d'altra banda. No? Molt comentat també, és dels que després han tingut més repercussió, més comentaris,
no sempre favorable, però en tot cas que han estat presents en la bibliografia onomàstica posterior, és l'article de 1952 sobre el sufix ui, molt particularment en la toponímia del Pirineu, del Pallars, la Ribagorça i zones properes, tipus Llessui, Aristui, alguna hipòtesi de sobre l'origen preromà d'aquests sufix. El mateix Badia Margarit feia referència a aquell treball que ell va fer sobre la toponímia, la història, el camí de Sant Jaume, també presentat, com veieu, amb un congrés de ciències onomàstiques, en aquest cas a Uppsala, en 1952. És a dir, és una època, fixeu-vos, d'una gran producció, d'una gran productivitat per part de Badia i Margarit, no només en aquest àmbit, perquè aquestes referències estan aquí espigolejades, estan retallades les que fan referència a l'onomàstica, en aquest cas concretament a la toponímia, però entremig de moltes altres sobre altres aspectes de tipus històric, de tipus gramatical, en molts altres articles. Però no són gens infreqüents, aquesta ve a ser la conclusió parcial, i anem avançant, les publicacions sobre toponímia en aquesta època, que en podríem dir de joventut, relativament, de Badia i Margarit. Fins i tot, fixeu-vos, número 41 apareix, perquè va ser publicada després a les actes corresponents, al Congrés de Lingüística Romànica de 1953, no? Com diu aquí, toponímia de Barcelona, el títol, sí, molt bé, però fixeu-vos que, en realitat, diu, és una conferència pronunciada el dia 8 a l'aire lliure al cim del Tibidabo. I és així. També hi ha un moment que s'explica com van pujar al Tibidabo i allà a l'aire lliure doncs, van anar explicant diferents aspectes de la toponímia de Barcelona. Tornem ara a l'autobiografia i encara, com ell es va explicant, va continuant, explicant sobre noves aportacions en aquest àmbit, el punt culminant, o final, però fins a un cert punt culminant, són dues publicacions de 1966 amb una proposta etimològica sobre Lledó, que tampoc no ha tingut gaire fortuna, i amb una no botànica sinó oronímica per a Massana, que no ha tingut gens de fortuna. Les coses com siguin. Però són aportacions que en el seu moment són interessants, meritoris, que estan, com fa tantes vegades, estan obrint camí, estan intentant obrir camí. I després encara, entre alguna d'entremig, com un tema prou diferent, en aquest cas, sobre la toponímia d'origen portuguès a Brasil. Per insistència, com ell explica en aquell fragment autobiogràfic, que he saltat ràpid per no detenir-nos més, per insistència d'un amic seu que li demanava i va fer aquesta contribució en aquest col·loqui internacional d'estudis luso-brasileiros de Lisboa de 1957. Altres que trobem aquí pel mig. Un corrent especial dins la toponímia, una subbranca, un apartat, és la, més que l'estudi, l'intent d'identificació a partir d'estudis, clar, però amb l'objectiu d'identificar els noms que apareixen en documents antics. Per exemple, l'acte de consagració, com veiem aquí, de l'església parroquial de la Roca del Vallès de l'any 1932, i això ho faran amb algun altre document, doncs intentar identificar tot de noms que apareixen en forma antiga, llatinitzada molt sovint, lògicament, un altre més endavant, el 1964, en aquest cas sobre un acte d'un text relacionat amb Sant Joan de les Abadesses de l'any 1913, ens estem situant a l'època, allò que en diem, del català arcaic. També és molt interessant aquesta feina que fa ell en el seu moment. I ens anem aproximant una mica al final d'aquest període, amb aquestes aportacions de 1966, sobre si hi ha un derivat de Luc d'Unum, com diríem a Catalunya, sobre els noms de lloc del tipus Massana. En primer lloc, també, a un congrés internacional de ciències onomàstiques i després, com sabem perfectament, a estudis romànics, corresponent a l'any 61, però en realitat publicat al 66, amb una gran correspondència doncs, amb l'anterior. Bé, i ell explica com arriba un moment que deixi de banda aquesta orientació. A mitjan decenni, hem vist que les últimes publicacions són del 66, del 60-70, i en relació amb un gran canvi en les meves orientacions científiques, va decreixer fins a caure en letargia la meva dedicació a temes topònics.
Aquesta es va tornar a manifestar en 1972, puntualment, en un aspecte, i després tornarà ell mateix. Per tant, va explicant com va anar trobant això. Sí que, arribats en aquest punt, vull tornar enrere, perdoneu, estic tirant enrere, expressament, perquè ho havia passat ràpid, perquè he passat molt ràpidament sobre un episodi que no és que expliqui aquesta letargia o aquest abandonament provisional de la dedicació de Badia i Margarita a l'onomàstica, però fixeu-vos, algun dels intervinents anteriors s'ha referit a la franquesa, no? a la sinceritat amb la que Badia i Margarita exposa els seus propis viaranys, els camins amb els quals arriba a fer, deixar de fer o a unes determinades conclusions. I diu, no he de comptar aquí un episodi que recordo amb pena. Jo m'havia posat a treballar en toponímia, llegint publicacions monogràfics i preparant temes que anaven apareixent segons les oportunitats. Encoratjat per Antoni Griera i amb la col·laboració de Francisco Barçà, que preparava sota la meva direcció una tesi doctoral de toponímia, vaig organitzar l'anomenat Corpus de Toponímia Catalana. No sàpiga dir que això és una gran sorpresa, eh? Un corpus de toponímia catalana de Badia. No, continuem llegint. Amb la pretensió que fos un recull de dades antigues i modernes que estaria obert a investigadors i que seria la base dels nostres propis estudis en la matèria. La veritat és que en aquell temps jo desconeixia l'onomàstica en Catalunya de Joan Coromines, que només era un projecte. O, si l'havia vist citat en algun lloc, n'ignorava les característiques. El nostre projecte es convertia en una rèplica a una empresa científica ja existent, tinguda per molt solvent, per cert, i que en aquell moment ja comptava amb molts milers de fitxes, quan nosaltres mai no hauríem organitzat una recollida paral·lela, com per entrar en competència amb l'onomàstica. Jo havia estat manipulat perquè fos efectiva la meva oposició a Corbins. Diu Badia i Margarita, això és un text autobiogràfic escrit per Badia i Margarita, us ho recordo, eh? Diu que ell havia estat manipulat perquè fos efectiva la seva oposició a Corbins. De seguida, vam renunciar a la tasca, la nostra idea, tot i que durant un cert temps vam donar informació, quan pocs anys després vaig tenir coneixement total de l'onomàstica, vaig venir l'hora en què nosaltres havíem deixat córrer aquell. Em sembla que és molt significatiu de la, també d'allò que s'ha comentat abans, de la sinceritat de Badia i Margarita, però en tot cas explicatiu de com és que, malgrat que encara uns quants anys va fent noves publicacions en relació amb la toponímia, arriba un moment que, com que va dir Margarit, ho deixa, podem dir, literalment, que ho deixa estar i no farà noves publicacions d'aquest tipus específiques sobre un topònim o uns tipus de topònims fent una proposta. Hi haurà, això sí, el 1972, a partir d'una comunicació, un col·loqui de 1969, allò sobre la toponímia regional bilingüe en Catalunya, que després serà molt ben aprofitat per la mateixa secció filològica, a instàncies seues, un primer intent de normalització de la llengua. Fixeu la data, 69-72, encara hi havia un senyor que es deia Francisco Franco el Pardo, viu en aquesta època, ara ja és mort, però encara hi és. Tanmateix, continuant en l'autobiografia, ens ve a dir, l'estudi dels noms propis és una matèria que, com sabem, es refereix al que ell ha escrit abans, jo havia conreat, però que ho havia deixat, bla, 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 tornem a això, diu, però tornaré, Després de tirar-me avall, cap a la meitat, diu, després de tenir un xic abandonada aquesta idea, la vaig reprendre i elaborar l'assaig intitulat La formació de la llengua catalana per 1981, com sabem, en la qual les dades de toponímia jugaven un paper rellevant. I és així, certament, sabem tots, l'anàlisi de la toponímia aràbia, de la toponímia llatina, i un determinat tipus de toponímia llatina que ja havia estat estudiat al seu dia per Paul Eibischer, sobretot, i de la hagiotoponímia són tres de les bases fonamentals per a bastir la seva teoria sobre la partició, sobre els efectes de la romanització, de l'anti- o desromanització. No tornaré a explicar jo ara aquesta teoria, ni em correspon, això ja s'ha fet en algunes de les intervencions anteriors, però sí que vull remarcar que després d'aquelles primeres publicacions relacionades amb l'onomàstica, o amb la toponímia en concret, que avui en dia han quedat parcialment oblidades. Algunes són presents en obres actuals, però els aspectes etimològics de la toponímia que podia haver apuntat en el seu dia, als anys 50, 60, Badia i Margarit, sincerament, han estat superats i de vegades deixats de banda completament per obres posteriors, com
en primeríssim lloc, no cal dir-ho, l'onomàstic unicatalònic de Joan Coromines. En canvi, aquest, el valor especial des del punt de vista de l'onomàstica que té la teoria sobre la formació de la llengua catalana de 1981, més enllà de l'èxit de la mateixa teoria pel que fa a l'origen de la formació o de la partició, de la macropartició que es deia ara del català en els seus dos grans blocs dialectals, no entren ara en això, no entren ara en l'èxit o en l'encert o el no encert o en la relativitat de la teoria mateixa pel que fa a l'origen de la llengua i la partició dels blocs dialectals, sí que és veritat que des del punt de vista de l'onomàstica aquella obra va tenir un enorme valor. Va ser l'obra en què de manera més evident i més manifesta es va posar en valor allò que s'ha dit tantes vegades però que no sempre es veu tan clarament, que és el caràcter auxiliar i en tant que disciplina central, el caràcter auxiliar de l'onomàstica i molt en particular en aquella ocasió de la toponímia. És a dir, la toponímia allí és auxiliar plenament per a una teoria sobre l'origen de la llengua i la partició dialectal, que no és una teoria sobre toponímia ni sobre onomàstica. És absolutament auxiliar, però és de manera crucial auxiliar la toponímia allí. Jo crec que això és un dels valors principals que aquella obra ha quedat després. Jo, per exemple, que no vaig ser pas alumne deixeble de Badia i Margareta, que no vaig estudiar a Barcelona, em considero deutor d'aquella teoria en moltes, sobretot les primeres publicacions que vaig fer, i perquè és una interpretació molt original i és un ús amb molt de valor, amb molt de pes, de les dades toponímiques per a una interpretació del territori, de vegades, d'origen de la llengua, altres vegades. Bé, tira endavant, perdona. És aquesta obra que es coneixeu perfectament, i ell mateix fa referència a altres publicacions relacionades amb això, continua amb la seva autobiografia, el epígraf 26, explicant com ho fa, com ho havia fet. Bé, no ens ho podem entretenir ara. Però sí que encara després farà referència a noves publicacions relacionades amb això. És a dir, a banda del llibre pròpiament de 1981, hi ha articles del mateix any, fixeu-vos, 1981-2, amb una mateixa publicació, amb un mateix número 6 del butlletí interior de la Societat d'Onomàstica, sobre toponímia hidrotermal o sobre toponímia històrica de la Garrotxa. No és directament parlant de la matèria del llibre de la formació lingüística catalana, però no és resultat en absolut que sigui de l'any 81. Vol dir que reprèn el tema. Ja que parlem de la Societat d'Onomàstica, hi ha una circumstància molt curiosa que hem descobert recentment, perquè, com sabeu, la Societat d'Onomàstica va ser creada el 1980, tot i que té uns precedents anteriors, des de les trobades a la Sala de Convalats, promogudes per Moreu Rei, Ramon Amigó i Albert Marén el 1973, però es va constituir formalment, legalment, amb els seus estatuts i tot allò, el 1980, de forma que ara commemorem els 40 anys i estem preparant un número especial de la revista Noms. Bé, a partir d'això hem fet una mica de recerca i hem estat submergint-nos amb alguns companys en el llibre de socis que guardem, que apareixen allà els primers socis. Hi ha una mena d'apèndix que surt al final, perquè s'havien oblidat de notar-ho, el llibre de socis, molt curiós, en què fan constar que el 1980, el mateix 1980, un mes després de la creació, concretament el 6 de desembre del 1980, la Societat d'Onomàstica decideix nomenar socis d'honor, socis honoraris, dos personatges, que són Joan Coromines i Antoni Maria Badia i Margareta. Això és una circumstància, jo crec que és rellevant. I la curiosa, us deia, és que, ignorants d'això, les noves generacions que portàvem les regnes, que estàvem gestionant també dècades després, la mateixa Societat d'Onomàstica, vam tornar a anomenar, vam tornar a anomenar Antoni Maria Badia i Margarit, soci d'honor, concretament a l'assemblea tinguda a Barcelona el 30 de novembre de l'any 2013. Em sembla que és l'època en què jo era secretari general, per tant, soc una mica responsable d'aquesta, bé, no sé si dir-ne pífia o d'aquesta circumstància curiosa. És a dir, Badia Margarit no era soci d'honor de la Societat d'Onomàstica, era doblement soci d'honor de la Societat d'Onomàstica, cosa que no pot dir ningú més, ni tan sols Joan Coromines, que no ho va ser una vegada. Bé, perdoneu.
Tenim més publicacions, en aquest cas sobre els derivats d'Urge, aquí hi ha una revista sobre l'Opinió Antiga, sobre l'any 85, ja són publicacions més escadusseres que van apareixent, però sí que té molta relació encara amb la teoria del 81, aquesta publicació del 87, sobre topònims àrabs i mossals, la Catalunya Nova, es veu on va la cosa, certament. Molt clarament l'epígraf 254 sobre la geotoponímia i la romanització, en aquest cas publicat justament a la missa, en homenatge a Enric Moreu Rei, de l'any 88, el primer d'aquella missalària d'homenatge. L'epígraf 257, Agiotoponímia i Història, en aquest cas un homenatge al Joan Maria Piel, toponímia de conquesta de Borriana. Per tant, tenim la toponímia des d'aquesta perspectiva històrica relacionada amb l'origen de la llengua. I entrem a l'últim apartat, un salt d'uns pocs anys més endavant, que ell mateix explica. En principi, el desembre del 1987, el Dieter Kremer va convocar un col·loqui destinat a plantejar un diccionari de llinatges romànics que tingui lloc a Trèveris, i ell va acudir. No va vacilar a acudir-hi, i a partir d'aquí tot el projecte de la patronímica romànica, que dona lloc a unes quantes publicacions, no moltes, va participar molt impulsant, coordinant altra gent, dels quals la Reina Bastardes, que també hem esmentat i també participarà. I això culmina, d'alguna manera, el punt final d'aquesta part en el volum de mostra l'any 2004 del Diccionari d'Antroponímia Catalana. Doctor Turull disposa de 5 minuts. Molt bé, perfectament. Estic acabant, precisament. Sí. Hi ha una sèrie de publicacions relacionades amb això, com els derivats catalans del llatí fenúculum, l'any 2002, com veiem aquí, això ho podem veure també amb les referències més clarament. Va participar Badia Margarit en un article, en un primer volum, actes del primer col·loqui, Trèveris, de l'any 87, publicat el 1990, sobre el projecte del diccionari històric dels noms, dels cognoms romànics i l'antroponímia catalana. Per tant, ja enfocant-ho, donant el tret de sortida de la participació per la banda catalana en aquest projecte que és panromànic o europeu, diguem com. Ell mateix va tenir cura, junt amb altres col·laboradors, d'un altre volum, en aquest cas del tercer col·loqui, que va tenir lloc, com veiem aquí, a Barcelona, el 1989, publicat, que fos a Alemanya, el 1991. Va participar en un col·loqui de la societat onomàstica, però també hi ha temes que ja tenen a veure, ja van tendint també cap als noms de persona, la malnominació, l'ecologia onomàstica, malnominació, en aquest cas un col·loqui del 96, publicat el 99, el butlletí interior de la societat onomàstica, i dins el marc, aquí sí que clarament, explícitament, del patrom, de la patronímica romànica, l'article que hem esmentat abans, sobre l'antroponímia, l'ortografia i la toponímia, el domini lingüístic català, els derivats del fenúcul, és a dir, fonoll, fenoll, fenolleda, fenollet, publicat. Tot i que això va ser presentat el 1993, fixeu-vos, publicat 9 anys després, el 2002. Clar, per tant, si veiem les dates estrictament bibliogràfiques de publicació, queda com una mica despenjada una publicació l'any 2002. Bé, perquè va ser finalment editada el 2002, però això va formar part d'un congrés que va tenir lloc el 1993. I, com dèiem abans, això sí, el 2004, amb tota una sèrie de coordinadors, de col·laboradors, ell com a coordinador i tota una sèrie de col·laboradors, doncs aquell volum de mostra del Diccionari d'Antroponímia Catalana. Val a dir que és un projecte molt important en el seu moment, del qual se'n va parlar molt, que va passar per diferents vicissituds, tant a nivell nacional nostre com a nivell internacional, que finalment va quedar com aparcat o congelat i que hi ha hagut diversos intents i en aquest moment se n'està tornant a parlar de reprendre'l per una altra via, no directament com a patronímia romana, no amb aquest paraigua, però aprofitar els materials, aprofitar l'embranzida i poder arribar finalment a tenir un diccionari d'antroponímia catalana, perquè penseu que malgrat el seu títol, Onomasticon Catalonia, la magna obra de Joan Coromines, redactada als seus últims anys, i diu la llegenda que corregint proves de l'últim volum en el llit de mort, doncs és bàsicament de toponímia. Sí que hi ha bastantes referències molt valuoses, força sovint, a l'antroponímia, però no és,
comprometia el projecte inicial, tots els noms de lloc i noms de persona de totes les terres de llengua catalana i l'Aragó, bla, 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 com diu un dels subtítols de l'onomàstic en Catalunya, sinó que l'onomàstic és bàsicament topònim. I la tasca de l'antroponímia va quedar una mica pendent. Hi ha grans publicacions sobre antroponímia, el repertori d'antropònims catalans, de Moran i Bolós, publicat per l'Institut d'Estudis Catalans el 94, òbviament. Hi ha obres molt importants sobre antroponímia, però encara ens manca una obra global, un equivalent a l'onomàstic pel que fa a l'antroponímia, doncs, pel que fa a l'antroponímia. Bé, tanmateix, aquesta aportació del 2004, aquí queda com a un referent important el que es pugui fer en un futur. Va participar, va ser homenatjat, va ser copresident en el Congrés Internacional de Toponímia i Onomàstica Catalanes l'any 2001, que va tenir lloc a València. No hi ha referències gaires a Badia, en els estudis de toponímia de Coromines, tot que són de l'any 65 o aquest que diem aquí de l'any 70, per tant, posteriors, les seves primeres publicacions d'aquella primera etapa. L'onomàstic en Catalunya i la fortuna de Badia és, diguem-ne, que escassa, relativa i de vegades directament nul·la. Sí que hi ha referències, com és lògic, aquell assaig de bibliografia de Moreu Rei del 74, a totes aquelles primeres publicacions. També s'hi refereix Moreu Rei en aquella primera versió, els noms de lloc, de 1965, coincidint gairebé amb les últimes publicacions de la primera etapa l'any 66 de Badia i Margarit, i encara més en l'edició més definitiva del 82, els nostres, no sé lloc, del mateix Moreu Rei, que va ser una versió de l'anterior. Això és una pàgina del llibre de Moreu Rei de 1972, no sé lloc, situant els diferents sufixos, els sens sufixals, no sé si es veu, un tema que no gaire, però hi ha un cap a la part del més nord-occidental, cap al Pallars, la Ribagorça, que és el sufix Ui, el sufix ui que havia tractat Badia i Margarit, i això, Moreu Rei, ho té perfectament. I una obra on sí que hi ha moltes referències, gairebé excepcionalment, més que en moltíssimes altres, a Badia i Margarit, a les obres, als articles especialitzats de Badia i Margarit, és en el llibre, la tesi doctoral, després publicada en el 94 en forma de llibre, de Maria Reina Bastardes, sobre la formació dels col·lectius botànics en la comunitat. Però jo mateix me'n sento en un cert punt d'autor, en aquesta obra que té una gravíssima errata a la portada, perquè aquí ponent la deixa en majúscula, no cal dir-ho, doncs, perquè és un topònim, no és una referència geogràfica genèrica, bé, surti editat així, coses que passen. No hi ha moltes referències directes a Badia, però sí que hi ha la inspiració, perquè la interpretació va per altres bandes i parteix bàsicament de l'onomàstic, no és el moment d'entrar-hi ara, però sí que, com deia abans, la inspiració d'utilitzar la toponímia per a fer una lectura històrica del territori, podríem dir-ho així, això hi és. En aquest assaig d'interpretació, que en el fons ve a ser un intent de lectura històrica, històrico-lingüística, del territori a partir de la toponímia, jo puc dir clarament que sense la inspiració, sense la lectura, en els meus anys d'estudiant universitari, a principis dels anys de la dècada de 1980, del llibre La formació de la llengua catalana de Badia i Margarit, no és que jo no hagués fet aquest llibre, és que no hagués imaginat la possibilitat de fer aquest llibre. I va ser la meva doctora, d'altra banda. I no vull acabar sense una referència també de tipus personal, perquè jo que no vaig tenir Badia i Margarit com a professor, perquè no vaig estudiar a Barcelona, vaig tenir... Bé, per mi Badia, com tota la gent de la meva generació, era un referent. Aquell catedràtic de Barcelona que havia tocat totes les tecles, aquell més que tastaulletes que dèiem al principi, i tornem al principi tancant el cercle. Però sí que hi vaig tenir molt de contacte, no només com a rector de la Universitat de Barcelona, jo era delegat, era claustral, des del punt de vista de l'Estudi General de Lleida, perquè en aquella època era de Barcelona, històries personals que no tenia tothom, i després vam tenir molt de contacte amb el segon congrés de la llengua catalana de 1986, que presidia Badia i Margarit, i jo era molt jovenet, tot just acabant la carrera, el secretari executiu de la delegació de Lleida. I aquí, en aquesta fotografia, no hi surto jo, però hi surt, molt més meritori que jo, el quart per l'esquerra de l'última filera, Josep Vallverdú, el nostre estimat col·lega de la secció filològica, Josep Vallverdú, és el quart. Això ho podria ampliar, segurament. No, es veu, es veu. No es veu, però es veurà millor si faig així. I faig així. Aquest d'aquí, no sé si es vol, però que estic movent, és Josep Vallverdú, que era el president de la delegació de Lleida, de la qual jo era el secretari, Josep Vallverdú, el president. Bé, aquest és el meu Badia i Margarit, el Badia i Margarit de tantes lectures, de tantes inspiracions, el Badia i Margarit
del Congrés de la Llengua Catalana, el Vidal i Margarit, que sense ser professor meu puc dir que va ser també mestre meu. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doctor Turull, d'aquesta intervenció tan interessant sobre un àmbit en què el doctor Badia va fer aportacions, com ens heu explicat, decisives, que em penso que no són gaire conegudes. I, per tant, està molt bé que hàgim recuperat amb aquesta ponència la seva intervenció en tot el que era la toponímia i antroponímia, on va ajudar a aclarir, no solament aclarir l'origen de determinats noms propis, sinó fins i tot a introduir, com havia fet en altres aspectes de què s'havia ocupat de la llengua, a reconduir aspectes metodològics que eren ja superats. D'acord, doncs així arribem al final de les sessions del matí amb aquestes quatre excel·lents intervencions.